Doncs bon dia. Anem a començar. Aquest seria el guió de la intervenció. Farem referència a les actuacions previstes al text refós de la llei estatal i com s'incorporen al text refós de la llei catalana, les diferents tipus d'actuacions que veurem. Altres actuacions que estan desperdigades o estan disperses una mica dintre del que és el nostre ordenament. Després parlarem dels àmbits d'actuació urbanística en el text refós, diguem l'urbanisme més clàssic, i després farem un petit incís sobre algunes novetats interessants que crec que val la pena assenyalar del pla director urbanístic de l'àrea metropolitana. Comencem. D'entrada, recordem els principis bàsics que ens movem amb la gestió urbanística en general, que és el de participació de la comunitat en les plusvàlues i el repartiment equitatiu de beneficis i càrregues. El primer de tots, és important tenir present que es refereix a la participació d'acord amb la llei. És a dir, no ens podem inventar formes de participació en les plusvàlues. Són les previstes en la llei de sòl, en la llei d'urbanisme de Catalunya i en la legislació estatal en matèria de sòl, la qual cosa és rellevant des del punt de vista de l'avaluació jurisprudencial de les diferents actuacions. El repartiment equitatiu de beneficis i càrregues és un dels altres principis, diguem, fonamentals. Fixeu-vos que sempre és en cadascun dels àmbits d'actuació urbanística, és entre propietaris i en proporció a les aportacions. Parlem de beneficis i càrregues, per tant, normalment, de valoració conjunta de beneficis i càrregues, no únicament edificabilitat, cessions, sinó beneficis i càrregues valorats conjuntament. Algunes idees importants. La referència als àmbits d'actuació urbanística. Quins són els àmbits d'actuació urbanística? Bàsicament els sectors i els polígons. Bàsicament els sectors i els polígons. Vol dir això que, diguem en principi, aquest principi és operatiu, opera dintre d'aquests àmbits, sectors, polígons. Altra qüestió que és important i que s'està suscitant, com veurem, és que aquests sectors, quina relació tenen entre si, és a dir, si pertanyen a el que es pot dir una mateixa actuació. És a dir, això ho veurem després. Una certa visió de la jurisprudència del Tribunal Superior de Justícia que ens diu que quan dintre del que es pot considerar una mateixa actuació urbanística hi ha diferents sectors, aquests sectors també han de tenir un equilibri entre ells. Es pot predicar probablement el mateix dels polígons d'actuació que es desenvolupen en el sòl urbà directament pel Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. És a dir, teòricament, l'àmbit d'actuació, l'àmbit de repartiment és el polígon, però no hi ha una regla sobre com es delimiten aquests polígons. Hi ha legislacions com la valenciana, per exemple, que ens diu que aquests polígons han de tenir, si estan dintre del mateix tipus de sòl o dintre de zones uniformes o de tal, han de tenir una certa homogeneïtat. És a dir, això no ho tenim nosaltres i és un dels temes, diguem, importants. Per tant, si dintre dels sectors, l'àmbit de distribució, l'àmbit de compliment del principi de repartiment equitatiu de beneficis i càrregues, però també hem de tenir en consideració com delimitem sectors dintre del que es pot considerar un mateix àmbit d'actuació o com delimitem polígons dintre del que es pot considerar àmbits homogenis. Per tant, no és allò de cadascun delimito els polígons com vull, sinó tenint en consideració també que pot ser valorat això per la jurisprudència en cas d'impugnacions judicials. Penseu que aquest principi, evidentment, no hi ha un repartiment equitatiu de beneficis i càrregues, per tant, no hi ha reparcel·lacions universals dintre del municipi, ni hi ha aprofitaments tipus en el nostre ordenament que facin aquesta funció, diguem, redistributiva. I que, per una altra banda, aquest principi és escassament, per no dir zero, operatiu dintre del sòl urbà consolidat. És a dir, el sòl urbà consolidat, el principi, diguem, és bàsicament un principi negatiu de distribució de beneficis i càrregues o d'igualtat, perquè ens entenguem. És a dir, allà on
imposem restriccions singulars, vinculacions singulars, hi ha dret a indemnització, no perquè tinguin dret a un repartiment amb altres propietaris. Per tant, la relativitat d'aquest principi és bàsica i el fet de que no afecta les actuacions en el sòl urbà consolidat, lògicament, doncs, deixa a les nostres ciutats doncs, dintre de, amb uns àmbits, diguem, d'exenció com d'àmbits d'actuació urbanística i de distribució que són absolutament, és a dir, és un tema absolutament clar. Per tant, operativa dintre dels àmbits d'actuació. Quines són les actuacions previstes al text refós i com de la llei estatal i com s'han incorporat en el nostre text refós? Doncs s'ha incorporat a través d'una sèrie de pagats. És a dir, aquest és un dels problemes que tenim, és que tenim la nostra llei de sòl, la nostra llei d'urbanisme, és una llei, diguem, que no estava pensada per això i s'han anat incorporant doncs, aquestes previsions de la legislació bàsica estatal i s'han incorporat doncs, no d'una manera sistemàtica, sinó a través de, per exemple, la famosa disposició addicional segona del text refós. Aleshores, tenim per una banda el que són les actuacions de transformació urbanística. Aleshores, aquestes actuacions de transformació urbanística poden ser d'urbanització. Tenim les actuacions de nova urbanització. Això és el que diu la nostra disposició addicional segona, que incorpora en aquest sentit clarament el que diu el text refós estatal. Tenim les de nova urbanització, que és el pas de sòl rural a sòl urbanitzat, és a dir, el sòl urbanitzable, i les actuacions de transformació urbanística, de renovació o reforma de la urbanització, sòl urbà. Després tenim les actuacions de transformació de dotació, que són unes actuacions de reequilibri dotacional en funció de que s'incrementi l'aprofitament de determinades parcel·les o àmbits del sòl urbà originàriament, i això ho anirem repetint, originàriament consolidat. Després tenim actuacions de transformació, actuacions edificatòries. Les actuacions edificatòries doncs és senzillament doncs l'actuació de demano llicència i construeixo una parcel·la o faig un equipament, perquè també és una actuació diguem, edificatòria. Aleshores, el text refós literalment no s'hi refereix a les actuacions edificatòries, només hi ha una certa referència en l'article 57, quan es parla de les reserves d'habitatge protegit en sòl consolidat, que vull dir que és una menció, diguem, una vegada més, de pagat incorporat a la llei d'urbanisme de Catalunya. Aleshores, aquestes actuacions d'edificació poden ser típiques de nova edificació i substitució de l'edificació existent, que no recull com a tal sistemàticament en el text refós, però bé, estan sobreenteses, són les actuacions aïllades, edificatòries, típiques a tot arreu. I les actuacions edificatòries de rehabilitació. Aquestes tampoc es recullen expressament en el text refós de la llei d'urbanisme. Les defineix a l'article 7 del text refós de la llei estatal, com de rehabilitació edificatòria, etc etc. Sempre fent esment, són actuacions de rehabilitació aquestes que, a les quals es refereix la llei d'ordenació de l'edificació i que, per tant, que requereixen un projecte tècnic. No qualsevol obra és una obra de rehabilitació, sinó totes aquelles que requereixen, d'acord amb la legislació estatal d'ordenació de l'edificació, un projecte tècnic. I després, dintre d'aquestes actuacions edificatòries de rehabilitació, el text refós sí que en recull unes que són molt pertinents i molt importants i que és realment una novetat que es va introduir amb el decret llei de l'any 2019, que són les actuacions de rehabilitació edificatòria sobre el medi urbà, dites així, que és una especialitat dintre de les actuacions edificatòries de rehabilitació que després veurem. Aleshores, aquestes actuacions poden ser de rehabilitació stricto sensu i una cosa molt important, d'enderroc substitució. És a dir, concebem, incorporem dintre del concepte de rehabilitació edificatòria, d'actuacions de rehabilitació edificatòria sobre el medi urbà, també les d'enderroc substitució. És a dir, i aquí estem parlant, no estem pensant en enderroc substitució en el marc d'una operació de transformació urbanística, sinó, és a dir, d'un polígon, d'un sector de transformació, sinó que estem pensant d'enderroc substitució parcel·la a parcel·la o d'un conjunt de parcel·les, bàsicament del sòl urbà consolidat. Imaginem-nos un front edificat, obsolet, amb tots els serveis, amb condició de solar, amb tot el que vulguem, que arriba a la conclusió del planejament,
que això és un àmbit obsolet que requereix una modificació que s'ha d'enderrocar. Estaríem dintre d'aquesta situació i dintre d'aquest tipus d'actuacions. Aleshores, el text refós ens aclareix que no són actuacions de transformació els efectes de la llei estatal. Què vol dir això, que no són actuacions de transformació els efectes de la llei estatal? Que no estan sotmeses al règim de drets i deures, de cessió de sòl amb aprofitament, d'urbanització i de cessió d'estàndards, de sistemes, previstos en l'article 18 del text refós de la llei de sòl estatal. I ens diu que no són actuacions de transformació els efectes de la llei estatal, per tant, no subjectes a aquests deures, diu, sens perjudici de la seva subjecció als deures de cessió de sòl per sistemes, les actuacions aïllades de cessió de vialitat per adquirir la condició de solar, la cessió típica de vials, i una que és un concepte jurídic indeterminat que és ric i alhora pobre, però que és el que d'alguna forma, diguem, preveu la llei catalana, que són les actuacions d'abast limitat per la cessió d'espais lliures, ampliació o millora de la vialitat. Què estem dient aquí? Que aquí només hi ha deures de cessió del sistema concret. Fixeu-vos que no estem parlant de cessió de sistemes, de noves zones verdes, estem parlant d'espais lliures, d'abast limitat per la cessió d'espais lliures, per tant, no estem parlant de cessió de sistemes d'equipaments, per exemple. Per tant, abast limitat, operacions d'abast limitat. No són d'aquestes de transformació, per tant, no els podré demanar cessió de sòl amb aprofitament, no els podré demanar determinat tipus de grans cessions. Això obeeix, en definitiva, a incorporar l'article 7 del text refós de la llei de sòl estatal, que ens cataloga aquestes actuacions. Fixeu-vos que quan parla de les actuacions de renovació o reforma de l'urbanització d'un àmbit de sòl urbanitzat, estem parlant ara aquí d'un sòl urbà que pot estar en situació de sòl consolidat o no consolidat, però que en principi se li fa una operació de reforma o renovació de l'urbanització, sempre diu amb les mateixes, en los mismos términos establecidos en el párrafo anterior per les de nova urbanització, que és la generació de una o más parcel·les aptes per a l'edificació en uso independiente amb les seves infraestructures i dotacions públiques. Què vol dir? Que estem parlant d'operacions de renovació o reforma de l'urbanització importants. No estem parlant d'ajustos com aquests que estàvem veient, d'operacions d'abast limitat per cessió de vials, ampliació de zones verdes, etc. Per tant, estem parlant d'operacions consistents. Després tenim les actuacions de dotació. Sempre la idea és són les que incrementen les dotacions públiques per reajustar la proporció amb major edificabilitat o densitat o nous usos. És a dir, dono més aprofitament, dono nous usos, he de reajustar dotacionalment a l'àmbit. Vull dir, per tant, he de generar espais verds i equipaments, en el seu cas, proporcionats, i això, a més, també em genera unes obligacions de cessió de sòl amb aprofitament. La diferència entre unes i altres és fonamental. És sempre en proporció a l'increment, no en relació a la totalitat, sinó en relació a l'increment. Aquesta és la gran diferència de les actuacions de dotació i el fet de referir-se, després ho anirem comentant. Aleshores, anem a precisar una mica les actuacions de nova urbanització. Són les de transformació del sòl urbanitzable, que les farem ordinàriament amb un pla parcial. Les actuacions de transformació, reforma o renovació de l'urbanització és la transformació del sòl urbà no consolidat, inclòs en sectors de millora urbana o en polígons d'actuació. Això és disposició addicional segona. Això és la translació, la traducció en el nostre ordenament del text refós estatal. Com es fa? Actuacions de transformació, per tant, inclosos en sectors de millora urbana o en polígons d'actuació urbanística, sempre amb les finalitats de l'article 72A, que és el que ens determina les finalitats i els objectes dels plans de millora urbana. Per tant, estem aquí clarament en el sector urbà, etc. I aleshores poden tenir dues grans finalitats aquestes actuacions. Desenvolupament del model urbanístic o la reconversió de l'àmbit. Desenvolupament del model o reconversió de l'àmbit, perquè fa referència a l'estructura, edificació existent o als usos principals. Aquesta idea, diguem, és de quina manera, diguem, es reconeix quan estem fent una actuació de renovació o reforma de l'urbanització. Quan estaríem parlant en aquests termes? Doncs
típics, les típiques actuacions, diguem, de millora urbana que estan previstes aquí, són els espais, per exemple, que estan dintre de la delimitació de sòl urbà i que són en els pobles, per exemple, camps o horts, diguem, que estan dintre de la delimitació de sòl urbà, que no han tingut mai estructura urbana, no han tingut una estructura urbana, aleshores això no és sòl urbanitzable, està dintre de la delimitació, és normal, se li dona una nova estructura, per tant, és un desenvolupament urbanístic del model. Altres supòsits, els terrenys de desafectats típics de DIF, tenim o desafectats de l'exèrcit, o fàbriques. Aquestes fàbriques amb grans terrenys no tenen estructura urbana, els hi donem nova estructura urbana, els incorporem, per tant, és una nova, un nou teixit, generem nou teixit. Els altres supòsits, els de reconversió de l'àmbit, doncs tenim diverses excepcions. Transformació d'usos, grans operacions de transformació d'usos, com les del 22 arroba. Tenim tot el que seria les operacions de remodelació de barris, és a dir, Barcelona, Bon Pastor, és a dir, àmbits aquests en els quals, diguem, l'estructura, edificació és obsoleta, doncs, diguem, hi ha una operació de, normalment relacionat amb àmbits, diguem, amb condicions d'habitatge social que ha esdevingut obsolet amb el pas del temps, doncs els camps aquests típics de les cases barates dels anys 20, que ara es reconverteixen, doncs això és un cas típic de reconversió, com es va fer amb el polvorín, etc. Per tant, aquí hi ha una operació de remodelació. Modificació d'usos, per exemple, 22 arroba. Vull dir, per tant, i després operacions senzillament de reconfiguració d'àmbits, senzillament de reconfiguració d'àmbits, de teixits que han esdevingut, diguem, obsolets i que es vol reformar. Això és el típic, això és el típic. El tema està que, diguem, quan això és una operació àmplia, clara, diguem, amb una extensió territorial, diguem, reconeixible, o quan això es limita, es vol limitar dintre del sòl urbà, dintre del que serien entorns de sòl urbà consolidat, actuacions més petites, diguem, concretes, que aleshores comencem a tenir, diguem, problemes, perquè ens entenguem. És a dir, tots aquests polígons d'actuació, alguns sectors de millora urbana dintre d'àmbits d'entorns de sòl consolidat que són puntuals, que són molt limitats, etcètera, etcètera, aleshores, clar, la qüestió està si encaixen dintre d'aquest concepte de renovació o reforma de l'urbanització. I ara veurem algunes, el que diu una mica també la jurisprudència al respecte. Això ho tenim, per tant, això està recollit a la disposició addicional segona, la referència a l'article 70.2, que és un article, diguem, cabdal, és a dir, sempre hi ha referència quan estem davant de l'operació de renovació o reforma de l'urbanització, estem parlant d'això. I després hi ha una idea bàsica en el text refós català que ha salvat moltíssimes actuacions, que és la incorporació d'una cosa tan elemental, fonamental, pel que és el desenvolupament urbanístic de la ciutat, com és que el que abans estava consolidat es pot desconsolidar. Això, diguem, està incorporat d'una manera clara en el nostre ordenament i ha, diguem, que ha estat una de les fórmules que ha utilitzat el Tribunal Superior de Justícia per no anar-se carregant en virtut d'aquella famosa doctrina de la impossibilitat, diguem, de desconsolidar, de degradar el sòl urbà consolidat, que havia anat donant voltes i que havia estat jurisprudència predominant pel Tribunal Suprem durant molt de temps. Per tant, el Tribunal Superior de Justícia va salvar moltes actuacions de sòl urbà consolidat que es desconsolidava, precisament a través d'actuacions urbanístiques, de renovació o reforma de l'urbanització, a través de l'aplicació d'aquest article, que no deixa de ser una cosa elemental. És a dir, la ciutat evoluciona i el que abans era un sòl consolidat, doncs, escolta, la Via Laietana es va fer sobre sòl consolidat. Les reformes de Ciutat Vella s'han fet sobre sòl consolidat, lògicament. Aleshores, es tractava... Per tant, l'article 31.2 és un article important i després ens dona moltes pistes a l'article 40.2 del text del reglament de la llei d'urbanisme quan ens parla de què és la transformació del model urbanístic preexistent. Bé, són criteris, diguem, estructura la creació, l'establiment d'una nova estructura fonamental de l'àmbit per raó de la creació de nous sistemes, implantació d'usos principals diferents dels existents o la substitució de l'edificació
existent per l'establiment de nous criteris d'ordenació. I aquí tornem, però no a les actuacions d'abast limitat per l'ajust, ampliació, millora de l'habilitat o dels espais lliures. Aquestes són aquestes operacions de renovació o reforma de l'urbanització, les tindríem ubicades, diguem, i això podem dir que a grans trets és coherent, és a dir, no, podem dir que és totalment coherent amb la legislació estatal. Altra cosa és com s'interpreta, si s'interpreta d'una manera àmplia aquestes operacions o d'una manera més limitada. I aquest és el tema que li correspon, diguem, a la justificació de les actuacions i que li correspon, evidentment, a la jurisprudència. Quines són? És a dir, estem veient les actuacions de transformació urbanística. Hem dit que hi havia les d'urbanització i ara hi ha unes que són les de dotació. En el nostre ordenament es recullen com a modificacions, és a dir, les produeixen modificacions del planejament en sòl originàriament consolidat que comporten increment d'edificabilitat, de densitat o transformació d'usos. Són unes actuacions que pretenen el reequilibri dotacional, és a dir, incrementem l'aprofitament, modifiquem els usos, hem de generar nous sistemes i, a més, participació en les plusvàlues, per tant, cessió de sòl amb aprofitament. Aleshores, important, el nostre ordenament, tal com està la literalitat, és que els increments es produeixen per raó de la modificació del planejament urbanístic. Aquest és un tema, diguem, important. Què vol dir això? En cas de revisió del planejament, és a dir, el text refós estatal parla de modificacions del planejament, però en termes no tècnicament precisos, perquè el diguem, com que no pot utilitzar tècniques urbanístiques, el text refós estatal parla de modificacions en el sentit d'alteracions del planejament. Aquí es va fer una transposició absolutament afinada, bueno, afinada o no afinada, però en qualsevol cas la disposició addicional de segona parla de modificacions de planejament i quan es parla dels deures de cessió en l'article 43 també es parla de les modificacions de planejament. Què vol dir això? Imaginem-nos en un procés de revisió del Pla General Metropolità que estem, en el qual estem ubicats, diguem, en tot l'àmbit metropolità. Aleshores, serà d'aplicació en aquest POUMET, en el cas de que s'incrementin aprofitaments, es modifiquin usos, les actuacions de dotació o no? Això s'ha plantejat també en alguns plans crec que les han incorporat i alguns altres no les han incorporat. És a dir, modifiquem en el sòl urbà consolidat l'aprofitament, veiem canvis d'ús, això genera, és a dir, estem parlant d'àmbits de sòl consolidat, no estem parlant de què, estem parlant d'un lloc que és un solar, és a dir, que té unes condicions d'urbanització, de serveis, etcètera, etcètera, li canviem els usos, és una parcel·la de sòl industrial, li canviem els usos i deixem que sigui habitatge. Aquesta parcel·la, o senzillament en una mansana de l'Eixample, que es pot construir planta baixa més 5, diem, no, és que a partir d'ara, home, ja està bastant consolidat, no sé què, deixarem fer planta baixa més 6. Això genera o no genera obligacions de cessió de sòl amb aprofitament o necessitat de reequilibri dotacional que han de pagar els propietaris beneficiats d'això. La literalitat parla de modificacions de pla. Té sentit o no té sentit? Ho deixo aquí, però diguem, és una discussió que és, diguem, oberta i realment doncs, jo crec que no hi ha cap, és a dir, si tu t'incrementen l'aprofitament és igual que sigui amb modificació o que sigui amb revisió, la lògica seria que haguessis de contribuir, però la literalitat de la nostra llei diu això, ja veurem el que diu la llei de territori, que sembla que torna, hi ha campanes de que torna a revifar, ja veurem què passa. Per tant, això és important. Després, un tema important, les actuacions de dotació no es poden produir en funció dels usos més lucratius que es preveuen una parcel·la en relació als anteriorment materialitzats però ja autoritzats pel pla. Què vol dir això? Normalment, per exemple, a l'àmbit del Pla General Metropolità, els àmbits de sòl residencial, com l'Eixample i tal, tenen una multiplicitat, tenen una multitud d'usos. Tu pots fer un edifici d'oficines o pots fer un ús d'habitatge. El fet de passar un edifici d'oficines a habitatge o d'habitatge a oficines està permès pel planejament, per tant, tu senzillament demanes llicència i ho fas. És a dir, aquest canvi d'ús ja està previst pel planejament, per tant, no, encara que generi unes grans plusvàlues, que es deia, no, és que, clar, fem aquí un hotel de luxe, que això generarà unes plusvàlues, etcètera, etcètera. Bé,
En la mesura en què això no sigui producte d'una modificació de planejament, no genera cap obligació de noves dotacions ni, per suposat, de cessió de sòl amb aprofitament. Aquest és el funcionament típic de les actuacions de dotació. D'altra banda, si l'aprofitament que tens materialitzat ja és superior, la lògica és que, malgrat que el planejament no t'ho permetés, és a dir, estem a l'Eixample, jo tinc planta baixa més 6, ja, i ara, però el planejament només em permetia fer planta baixa més 5. Ara el planejament em permet fer planta baixa més 6, com que jo ja ho tinc patrimonialitzat, materialitzat i patrimonialitzat, jo no tindria una obligació de cessió addicional. Aquesta és la interpretació que considerem correcta. No és que ho digui clarament la llei d'urbanisme de Catalunya. Per tant, important, no es tracta d'una... És a dir, per exclusió, no és una operació de transformació, de reforma o renovació, i no ha de completar comportar una reordenació general d'un àmbit. Estem parlant d'actuacions que poden ser moltes, parcel·la a parcel·la. És a dir, això que us he dit d'una mansana no és una reordenació general d'un àmbit. És a dir, no creem nova estructura. És a dir, amb una parcel·la, amb una mansana de l'Eixample, deixo fer un gratacels, probablement això sí que seria una reestructuració, una reordenació, perquè ho enderrocaria tot, però en les parcel·les aquestes que ja tinc, permetre'ls que facin una planta més, això no és una reordenació general de l'àmbit. Per tant, estaríem dintre de les actuacions de dotació. D'acord? Bé, com ha interpretat el Tribunal Suprem aquestes operacions? És a dir, el Tribunal Suprem li va costar entrar en raó i anava aplicant, malgrat que estava amb la llei de sòl estatal des del 2007 i amb RTEC reforç des del 2008, continuava aplicant els criteris de la llei del 98, que els agradava molt, i que aquesta llei, doncs bé, parlava del consolidat, no el desconsolidat, i després, a partir d'aquí, van generar aquesta tesi de la no degradació del sòl urbà consolidat. De dir, escolti, el sòl urbà consolidat ja ha complert amb les seves obligacions, per tant, vostè no n'hi pot posar amb un propietari, malgrat que faci el que faci, vull dir que no li pot imposar noves obligacions. Per tant, si vol fer alguna cosa, faci-la per expropiació, etcètera, etcètera. Aleshores, això van canviar el criteri, hi ha unes sentències, diguem, molt llargues, explicatives, en les que va explicant com es va decantant la nova interpretació, que surten del Pla de Màlaga, amb sentència del 2017, i és la superació aquesta de la doctrina de la no degradació del sòl urbà consolidat. I aleshores diuen, escolta, aviam, l'important aquí és si estem davant d'una operació de renovació o reforma de l'urbanització d'un àmbit de sòl urbanitzat, o una operació que té per objecte incrementar les dotacions públiques en un ambient de sòl urbanitzat. Per tant, veure si és una dotació de renovació o reforma o de dotació. Sentències, diguem, típiques, doncs el Banda Metropolità a Madrid, és a dir, si era una operació, és a dir, de reordenació o si era una operació merament una actuació, diguem, de dotació. En un i altre cas, en unes operacions d'aquestes, les sessions... Fixeu-vos que amb una operació de renovació o reforma d'urbanització comporta habitatge de protecció, comporta cessió de sòl amb aprofitament per la totalitat de l'aprofitament i comporta cessions corresponents en funció, diguem, d'una ordenació global. Si estem parlant d'actuació de dotació, tot això és molt més limitat. És a dir, només tenim les cessions de sòl per les diferències, perquè ens entenguem. Per tant, el Tribunal Suprem, doncs, aquí va dir, escolti, això no és una operació, diguem, és una operació de renovació claríssima, etc, etc. Aleshores, per tant, important, i això té a veure amb el nostre ordenament, és a dir, això és com valora els tribunals. Els tribunals a Catalunya, lògicament, estan valorant d'acord amb aquestes sentències i tenen tota la reproducció, normalment, quan estem valorant si estem davant d'una operació o altra, reprodueixen precisament aquestes sentències, aquesta doctrina del Tribunal Suprem. Per tant, lo important és veure si estem a actuacions de transformació urbanística o actuacions senzillament de renovació, etc. Aleshores, diu, per tant, la jurisprudència diu ha de ser matisada en el sentit que un nou planejament que contempla una determinada transformació urbanística de renovació, regeneració o rehabilitació pot degradar el sòl urbà consolidat o a no consolidat. Diu, sempre que, i aquest és el tema important, quan estem parlant d'aquesta degradació de sòl consolidat, el desconsolidem, sempre que quedi justificado en la memòria con una motivación reforzada.
la conveniencia desde el prisma de los intereses públicos de acometer tales actuaciones que además han de responder a necesidades reales. Per tant, ho podem fer, però sempre hem de tenir en compte que la motivació ha de ser reforçada. Diu, per tant, aquesta motivació, diu, antes de proceder a la descategorización del suelo, evitando así que la mera voluntad transformadora basada en criterios estéticos, modernizadores o de mera oportunidad provocara efectos sobre los derechos de los propietarios que ya contribuyeron a la consolidación de los terrenos donde se ubican sus viviendas o locales. Por lo tanto, debe justificar de forma reforzada. ¿Qué vol dir això? Vol dir, en definitiva, que i totes les sentències són més o menys igual. És a dir, després de donar-li voltes, és a dir, reprodueixen aquest tipus de raonament i després van a veure, senzillament, quins són els criteris que s'han utilitzat. Si estem davant d'una operació, diguem, consistent o senzillament és una d'aquestes operacions limitadeta que està. Aleshores, d'entrada, diguem, la jurisprudència es guarda sempre, és a dir, el criteri de distinció, hi ha algunes que són molt clares, unes altres que estan en la zona gris i unes altres que són realment polígons que els han delimitat, diguem que els hem posat i puntó, seguint els criteris antics que teníem de delimitar polígons en sòl urbà, en el que anàvem pensant amb els tècnics encara i estem pensant sempre en unitats d'actuació. Quan ens parla de polígons, la llei no ens parla d'unitats d'actuació, ens parla de polígons. Llavors, els plans tenim polígons que són, doncs, bueno, com són. Aleshores, aquestes zones grises, i les zones clarament que no són grises, diguem que tinguem present que tenen un risc extraordinari de ser anul·lats, tots aquests polígons. Un risc extraordinari de ser anul·lats. Aleshores, la jurisprudència es guarda, diguem, fa tots els principis i després depèn de les qüestions, diguem, de prova. I un dels temes fonamentals és, lògicament, si el sòl aquest, és a dir, un dels temes típics és, el primer que miren, és si el sòl tenia pendents obligacions. És a dir, si ja era un sòl consolidat, si ja era un sòl que encara no estava consolidat perquè tenia obligacions pendents de cessió, té tots els números de que l'operació aquesta, diguem, de renovació o reforma, encara que sigui limitada, compte, encara que considerem que és una d'aquestes d'abast limitat per cessió de vialitat, etcètera, etcètera, tiri endavant i aleshores doncs, els plans el que fan és, doncs, en aquests casos, quan no hi ha una modificació estructural, apliquen directament la llei catalana i diuen, home, en aquest cas no li toca la cessió del 10% de l'aprofitament ni habitatge de protecció, sinó senzillament la cessió. Vale, es limiten i tal. No? Bueno, quan partim d'àmbits, per tant, prèviament, que encara tenen pendents o actuacions de sòl, diguem, de cessions, urbanització, doncs normalment estem en un entorn, diguem, d'una certa seguretat. Fora d'això, quan estem en àmbits, diguem, ja que són sòl perfectament, diguem, amb tots els serveis consolidats, que han complert les obligacions, etcètera, etcètera, malgrat que es generi un cert aprofitament nou, en aquests supòsits els hauríem de residenciar a través de les actuacions de dotació, no a través de les operacions típiques de renovació o reforma de l'urbanització. Cosa que normalment no fem, i menys des del planejament general, en el qual doncs, ja hem vist que amb una aplicació estricta i clara no li correspondrien les actuacions de dotació. Per tant, si no ens ho arregla això la llei, estem en una certa situació d'incertesa. Això crec que és important constatar-ho. Actuacions edificatòries poden ser de nova edificació o de rehabilitació. Aquestes no regulades de manera directa en el text refós perquè estaven implícites, és a dir, demanes llicència, construeixes, rehabilites, no té més història. No? Però bé, no estan recollides i això què vol dir? Doncs que tampoc estan recollits que tenen uns deures associats. Aleshores, la disposició addicional segona ens diu, bueno, continuen els deures corresponents a la llei estatal de sòl, però això es refereix només a les actuacions de transformació. Però bé, els deures que corresponen a aquestes actuacions són completar la urbanització en el cas que no ho estigués feta, és a dir, que estem parlant de sòl urbà que normalment estarà, normalment serà sòl ja consolidat, doncs haurà de completar la urbanització, garantir reallotjament en el cas que hagi de produir-se dels ocupants legals, indemnitzar els titulars de drets sobre les construccions i edificacions que hagin de ser enderrocades. Fixeu-vos que això ens serveix, una actuació de rehabilitació és enderrocar, obligar pel planejament l'enderroc d'un front,
Per tant, aquests propietaris, aquests, diguem, ocupants, han de ser indemnitzats, reallotjats, i estem dintre d'una actuació de rehabilitació, no de transformació. Per tant, compte, important, això és important. Aquestes operacions tindrien aquestes obligacions. Bé, actuacions de rehabilitació. Anem al Decret Llei 17/2009, que va incorporar al text refós les actuacions de rehabilitació edificatòria en el medi urbà. És a dir, aquí estem parlant d'una espècie dintre de les actuacions de rehabilitació, estem ajuntant dues coses, actuacions sobre el medi urbà, que té una regulació en el text refós estatal, i estem incorporant el concepte les actuacions de rehabilitació. Per tant, en el punt 1, a la primera part, hi ha una descripció de les obres de rehabilitació, diguem, diu sempre que requereixin l'elaboració d'un projecte tècnic d'acord amb la legislació d'ordenació de l'edificació. Per tant, això és important. Tot això sempre estarà dintre del deure de conservació, o en el seu cas, diguem, en cas d'imposició d'obligacions, o fixeu-vos que diu aquestes actuacions fins i tot, per tant, poden comportar l'enderroc d'un edifici i la substitució per un altre de nova planta, quan hi hagi, quan l'edifici amenaça ser ruïna, o, aquest és important, quan el planejament sotmeti l'edificació a enderroc per la necessitat de renovar el parc edificat obsolet o inadequat i la substitució de l'edifici comporti significativament la materialització d'un millor aprofitament urbanístic respecte del que es pretengui enderrocar. És a dir, estem millorant un àmbit, podem imposar l'enderroc, sotmès a totes aquestes condicions, fixeu-vos que hem dit que això és una especialitat de les actuacions, diguem, de rehabilitació típiques. Per tant, tenim dos règims possibles de la rehabilitació. Les de l'actuacions de rehabilitació de la disposició addicional cinquena, que són les que comentem, que són una espècie de procedimental i de gestió de les actuacions de rehabilitació, que són actuacions de rehabilitació, i després el règim ordinari de la rehabilitació. És a dir, tenim dos règims possibles. El que està sotmès, demano llicència per rehabilitar, si és una comunitat, ens posem d'acord, demanem subvencions, si ens les donen bé i si no, no sé què fem. Aquest és un règim, i després hi ha un règim procedimental específic que és del que parla de la disposició addicional cinquena, que és el que us comentarà, diguem, d'una manera àmplia el Jordi Amela. Aquestes actuacions de rehabilitació edificatòria en el medi urbà, que regula l'article de disposició addicional cinquena, inclouen també les de substitució, regulen les obligacions de les persones propietàries, la forma de la gestió, que aquí el que es vol és donar molta capacitat perquè l'administració impulsi aquestes actuacions i que els particulars hi puguin participar. Per tant, poden ser formes de gestió directa o indirecta. És a dir, directa, el Consorci de l'Habitatge fa una actuació de rehabilitació edificatòria en el medi urbà sobre determinades finques. O indirecta, una concessió. Puc concedir aquesta actuació amb un tercer, concessionar. Convenis, possibilitat de convenis amb propietat, amb qui sigui. Possibilitat amb entitats del tercer sector. Possibilitat d'aplicar els sistemes d'actuació. És a dir, podem aplicar amb una actuació de rehabilitació la modalitat de cooperació i la reparcel·lació, el sistema de reparcel·lació i el sistema d'expropiació. Sistema d'actuació que podem implicar, per exemple, el de compensació, si ens ho demanen els propietaris. Fixeu-vos que d'aquí que el que es tracta és de, bàsicament, entre unes altres coses, de subvertir fins a cert punt les regles que regeixen les comunitats de propietaris o la propietat vertical, fent que aquestes actuacions siguin obligatòries per tothom, sigui per iniciativa dels particulars, sigui per iniciativa de l'administració. D'acord? Les delimiten per planejament, mitjançant la declaració d'àrees de conservació i rehabilitació, pel procediment dels instruments de gestió, que serà normalment l'article 119, les regles de limitació poligonal. Ha d'incloure una memòria justificativa. Aquesta memòria, fixeu-vos que aquesta memòria ha de ser una memòria de viabilitat econòmica, perquè és una actuació sobre el medi urbà i ens ho exigeix la llei estatal. El projecte de rehabilitació ha de ser autoritzat, és a dir, ha de ser autoritzat per l'administració, ha d'haver-hi un projecte de distribució de beneficis i càrregues, és a dir, aquestes quotes que hauria de pagar una comunitat de propietaris, doncs aquestes quotes es converteixen
amb un règim, es reconverteixen en un règim especial de quotes de rehabilitació assimilades a les d'urbanització. Què vol dir això? Que s'inscriuen també en el compte de... És a dir, que s'inscriuen o es poden inscriure en el registre de la propietat, el compte de liquidació d'aquesta actuació de distribució de beneficis i càrregues. I hi ha un règim, pot haver-hi un règim d'actuacions públics, ajuts públics que poden ser a l'actuació o a cadascun dels propietaris en funció de les seves condicions. És a dir, una cosa és ajudar un propietari o un titular vulnerable i una altra cosa és una ajuda a l'actuació en general. D'acord? I bé, programa de reallotjament. És a dir, això us ho comentarà, diguem, el Jordi Mela, tinguem present, per tant, que aquestes són, és a dir, dintre del que és l'actuació de rehabilitació en general, l'especialitat, aquesta procedimental, que és una actuació, diguem, en la qual l'administració, diguem, impulsa aquest tipus d'actuacions. Per tant, és obligatori. I els propietaris, mentre estigui dintre del seu deure de conservació, és també obligatori per ells. Ara, aquí hem vist les actuacions típiques. Aleshores, fem un esment ràpid a altres actuacions que sempre, com que no tenim una visió sistemàtica, diguem, hi ha unes altres actuacions que tenen a veure amb àmbits, diguem, amb la regeneració urbana. La regeneració urbana en el nostre ordenament a Catalunya no està definida. Es considera que és rehabilitació més actuacions sobre el teixit urbà. Revitalització urbana. Diguem que hi ha la possibilitat d'elaborar uns plans de rehabilitació urbana, plans especials urbanístics de revitalització del teixit urbà. Bé, jo, no sé si en coneixeu, a Barcelona no n'hem fet cap, per exemple. Però bé, són actuacions que, diguem, no modifiquen, no tenen un règim especial de drets i deures, perquè si són de regeneració, tenen rehabilitació, per tant, tenen el règim propi de les actuacions de rehabilitació. Si és actuació sobre l'espai públic, la de l'espai públic. Clar. Vull dir, no estem parlant d'una operació de renovació o reforma de l'urbanització. D'acord? Per tant, estem parlant d'una actuació, per exemple, en un barri en el que millorarem l'espai públic i aleshores farem actuacions de rehabilitació. Com a molt, què és el que ens permetria la llei si no és una operació, diguem, de renovació o reforma de l'urbanització? Anar-nos a la llei de règim local i aplicar contribucions especials. Com a molt. Hi ha alguna sentència, per cert, en el Tribunal Superior de Justícia que en cas de renovació de l'urbanització molt bèstia d'un programa, d'un polígon d'actuació, perdó, d'un àmbit de sòl industrial, permetia que es consideressin, com hi havia una obsolescència molt important, degradació, que es giressin quotes d'urbanització. Ha estat, diguem, bé, és una línia interessant que s'hauria de veure i se li hauria d'impulsar en una futura llei. És a dir, que no té sentit posar contribucions especials quan tenim uns nivells d'obsolescència molt importants en teixits industrials, etcètera, etcètera. El lògic seria passar unes quotes d'urbanització, en el seu cas, més moderades o moderades, etcètera. Tenim unes altres actuacions que no són aquestes típiques, les actuacions expropiatòries no sistemàtiques per obtenir sistemes importants, és a dir, com estem parlant d'àmbits, estem parlant d'actuacions i parlem d'àmbits, per obtenir sòl per habitatge de protecció si ho preveu el planejament. Podem expropiar per fer parcel·les del sòl urbà de Barcelona, de l'Eixample, perquè siguin habitatge de protecció. Ens costarà un ronyó, però ho podem fer. Actuacions d'execució de sistemes fora d'actuacions de transformació, per descomptat, no té més història. Actuacions sobre l'espai públic a l'urbanització existent, és a dir, el carrer Consell de Cent. Doncs això, aplicació de la llei de règim local, és a dir, el carrer Consell de Cent, s'ha fet a través de projectes d'obres ordinàries, que diguem que el Tribunal Superior de Justícia ha estimat que requerien una modificació de planejament general, la qual cosa és, quan, si més no, sorprenent. Altres actuacions. Actuacions i actuacions, interessant, i doncs ens determina àrees i ens determina àmbits. Actuacions per adquirir béns pel patrimoni públic de sòl i habitatge. Amb dues potes importants. Aquestes àrees poden ser per obtenir patrimoni públic de sòl i habitatge per expropiació o per aplicació de drets de tanteig. I després, en el cas de retracte. És a dir, la actuació per adquirir béns per patrimoni públic de sòl es pot fer doncs, delimitant un àmbit en el qual es determinaran determinades actuacions expropiatòries o mitjançant declaració d'àrees de tanteig. En qualsevol classe de sòl podem expropiar el sòl
urbanitzable no delimitat. Podem expropiar el sòl urbanitzable. Adquisició per expropiació o mitjançant dret a tanteig, si és per expropiació, ha d'incorporar la relació de béns i drets afectats per l'expropiació, la inici de l'expropiació s'ha de produir en el termini de 6 anys, el tanteig, àrees 12 anys, les rigideses que hi havia, aquí es feia un max-mix entre la llei d'habitatge i el text reforç de la llei d'urbanisme, i aleshores era bastant... Aleshores, aquí, en principi, es pot estendre qualsevol tipus de béns. No s'ha de fer una... És a dir, hi havia un problema de... Diu, la indicació ha d'estar identificat. No ha de ser finca a finca, la relació, identificació de carrers, polígons, sectors o paratges afectats. I quan afecta tot el sòl o tota una classe de sòl, s'ha de preveure en el planejament general. D'acord? Això, per suposat, el tanteig es refereix a les transmissions oneroses. És a dir, per tant, herències, etcètera, etcètera, estarien fora. Bé, dintre d'altres actuacions, no m'he pogut resistir de l'última, diguem, incorporació que hi ha hagut, que són les implantacions d'actuacions declarades d'interès general superior, a través de plans directors urbanístics, en els quals hi ha fins i tot, és a dir, doneu-li una ullada, no té més història, disposició addicional 26a del text reforç, incorporada per la llei de mesures, implantació d'actuacions que el govern declari d'interès general superior, en les quals diguem que hi ha implícit fins i tot que els municipis no donaran la llicència d'obres. Se'ls compensa per el que haurien de percebre, però no donen la llicència d'obres. Bé, és una disposició, doneu-li una ullada, doncs imaginem que volem implantar l'Hospital Clínic en els terrenys de les pistes universitàries. Doncs això podria ser una de les fórmules. Una referència a les actuacions sobre el medi urbà. És a dir, el text reforç estatal parla en l'article 7 d'aquest tipus d'actuacions i després hi ha un gran paraigües que són les actuacions sobre el medi urbà que poden ser doncs, una mica de tot. Pràcticament qualsevol tipus d'actuació en el sòl urbà, sempre que incideixin sobre edificis per rehabilitar-los o enderrocar-los i substituir-los, i poden abastar actuacions de regeneració i renovació de teixits. Per tant, qualsevol, pràcticament, home, diguem, operacions en el sòl urbà en les quals doncs, no sigui senzillament de, diguem, àmbits que no han estat mai edificats, o aquests àmbits que us deia que procedents d'àmbits buits, actuacions sobre terrenys de DIF buits, etcètera, etcètera, sinó gairebé sempre ens trobarem actuant sobre teixits i tal. Per tant, poden ser totes aquestes. El text reforç no la regula en el seu conjunt, només les actuacions de rehabilitació edificatòria en el medi urbà. D'acord? Només aquestes. Vale? Aquí hi ha la definició. Aleshores, aquestes actuacions, això no vol dir que tinguin... Tenen algunes especialitats pel que fa referència a la promoció, a la possibilitat, és a dir, a la fonamentació, a possibilitat de donar-los, diguem, més capacitats de gestió, però el règim estatutari és el propi de les actuacions que hem vist abans. Per tant, serà o d'edificació o serà de transformació urbanística. Serà d'actuació edificatòria o de transformació urbanística. El fet de que sigui una actuació sobre el medi urbà no li posa ni treu drets, és a dir, no li modifica l'estatut, però en canvi dona unes quantes especialitats, com per exemple el fet de que sigui obligatòria pels propietaris. És a dir, els propietaris no tenen obligació de participar en una actuació d'urbanització d'aquestes que hem dit, de renovació o reforma de l'urbanització, d'un àmbit d'aquests com de complació, és a dir, que no tenim res i anem a donar-li una estructura, ni en el sòl urbanitzable, no és la seva obligació. En canvi, dintre de les actuacions qualificades com el medi urbà, sí tenen l'obligació de participar-hi. És a dir, no poden dir, no, expropiïm. No, tenen l'obligació de participar-hi. La qual cosa és important, d'acord? Sigui com sigui, no estan recollides en el nostre ordenament a Catalunya. Bé, venen de la llei de les 3 R's. La idea sempre era, escolta, hem de fer alguna cosa amb el sòl urbà. Amb el sòl urbà, sigui a través de les operacions de renovació, sigui a través de les operacions de rehabilitació. Hi havia una idea de generar doncs, una activitat privada a través del que eren les actuacions en matèria d'estalvi energètic, és a dir, que poguessin participar les empreses per tal de generar doncs, diguem, actuacions en les quals es poguessin compensar rehabilitació mitjançant estalvi energètic, la figura d'agent rehabilitador, etc. etc. Aleshores, la voluntat de la llei, aquí el text reforç estatal, diguem que va ser amputat pel Tribunal Constitucional
i aleshores algunes de les previsions es van, diguem senzillament, es van anul·lar. És a dir, algunes lleis autonòmiques les han incorporat perquè envaïa competències, estava fent, creant tècniques purament urbanístiques, i diu això no li correspon a l'Estat. Aleshores, per tant, perfecte, hi ha una cosa que és la memòria de viabilitat econòmica, que deia com havia de ser, aquí el Tribunal Constitucional va dir no, escolti, que hi hagi una memòria ens sembla bé, però que cada la comunitat digui com ha de ser. També parlava de la regulació de concursos per realització de les obres d'actuacions sobre el medi urbà. Tot això, inconstitucional. Un abans d'equidistribució, inconstitucional. Diu, això li correspon a, la legislació de les comunitats autònomes. Fixeu-vos que nosaltres, en les actuacions d'actuació i rehabilitació edificatòries per al medi urbà, hem incorporat. A la nostra llei, sí que ens correspon, ho hem incorporat. Bé, hi havia una voluntat d'aplicació directa, la referència entre el món de l'urbanisme i l'edificació, tenia a veure també amb això que hem incorporat també, no tan sols la rehabilitació, sinó la renovació, bueno, l'ampliació del deure de conservació, i després, important, la memòria de viabilitat econòmica, l'article 22, que això fa que a totes les actuacions en les que hem intervenint sobre teixits urbans hem d'incorporar, i en actuacions edificatòries, fins i tot de rehabilitació, hem d'incorporar una memòria de viabilitat econòmica. És a dir, hem d'aplicar a l'estudi la de sostenibilitat, que té a veure amb generació d'ingressos per fer front a despeses. Per tant, té a veure amb incidència sobre el pressupost. Sostenibilitat econòmica. Hem d'incorporar, si és una modificació de pla, a l'estudi comparatiu que ens demana la legislació urbanística de Catalunya, l'article 99, entre l'ordenació anterior i els guanys que es produeix l'ordenació nova, una modificació, comparació d'una cosa amb l'altra. I hem d'incorporar una memòria de viabilitat econòmica que faci això, assegurar la viabilitat econòmica de l'actuació. En les actuacions sobre sòl urbà, la viabilitat es pot produir fins i tot mitjançant ajuts. I aquesta és una gran diferència que hauríem de regular a la nostra legislació. És a dir, nosaltres tenim la idea clara que la viabilitat econòmica vol dir que si surtin els números en els propietaris de tal manera que no hagin de pagar, és a dir, que l'administració no hagi de participar en res. I aquesta és, aviam, aquesta és l'essència i del que es tracta és bàsicament d'impulsar això. Però hi ha actuacions que no són viables econòmicament i només ho són en la mesura en què participa l'administració. Per tant, en aquestes actuacions la viabilitat econòmica haurà de garantir per l'aportació de fons públics. És a dir, una operació de remodelació d'habitatges socials, de lloguer, doncs evidentment la viabilitat econòmica és inexistent. Què vol dir això? Que no es pot fer? Doncs no, serà un polígon d'actuació en el qual es dirà que això ho ha d'assumir l'administració perquè no hi ha uns altres recursos. D'acord? Per tant, diguem, però això, insisteixo, no està en el nostre ordenament a Catalunya. L'avantprojecte de la llei de territori, així per unes quantes pinzellades, parlava, com incorporava això? Doncs parlava de les actuacions de rehabilitació edificatòria en el medi urbà, parlava de les d'urbanització, les compensatòries, aquesta és una novetat, i reequilibri dotacional, que són les actuacions de dotació. Aleshores, fixeu-vos aquí, en l'apartat 2, diu que tenen el dret de participar en el repartiment equitatiu de beneficis i càrregues derivats de l'actuació, llevat que es tracti d'una actuació de rehabilitació edificatòria en el medi urbà en què hi tenen el deure. Fixeu-vos que aquí es restringeix l'obligació de participació a les actuacions de rehabilitació, no en les altres actuacions sobre el medi urbà que podrien ser de renovació o reforma de l'urbanització. S'entén la història? Per tant, què vol dir això? Que en un polígon d'actuació tu no tens dret, tu no tens l'obligació de ser reparcel·lat, sinó senzillament el dret que tens és jo no vull participar de res, vostè m'expropia. D'acord? Què és el que més o menys diu l'article 163 del projecte? Aquestes actuacions d'urbanització es deia que podien ser de reforma urbana, de nova extensió i de complació, que més o menys obeeixen els criteris aquests que us he dit. Completar el teixit urbà d'un assentament urbà seria el cas de que no tenim estructura, per tant, col·loquem nova estructura viària, de dotacions, etcètera, etcètera, generem noves parcel·les on hi havia horts, perquè ens entenguem i estem dintre del sòl urbà, o amb uns terrenys de DIF. Reforma, transformam-ho, renovat teixit, i nova extensió, sòl urbanitzable. Teòricament seria sòl urbanitzable, d'acord?
Bé, després hi havia algunes aquestes actuacions de reforma, parlava doncs d'atenció especial, transformació d'usos, noves centralitats, que són especialitats com més com t'ho diria jo, d'objecte, objectius que des del punt de vista, diguem, urbanístics, que des del punt de vista de la del conjunt de drets i deures, sinó que, diguem que li tenia una certa visió com més projectual, de l'urbanisme, no tan, diguem, formal, Les actuacions compensatòries, aquí les preveu com assentaments urbans reglats no subjectes a una actuació, les actuacions per objecte establint un solar, una ordenació singular que incrementi o no de l'aprofitament per compensar restriccions singulars que estableixin el propi solar o en un altre. És a dir, et poso més edificabilitat perquè estàs protegit o estàs tens un edifici protegit i amb un altre poso més aprofitament perquè es pugui compensar. És a dir, la fonamentació és aquella que us comentava. Estem parlant del sòl urbà consolidat, se suposa, no hi ha distribució de beneficis i càrregues, però en canvi sí puc posar en algun lloc més aprofitament per compensar el que deixo de posar amb uns altres i que serien unes restriccions singulars per no haver d'indemnitzar-ho. S'entén? És a dir, la parcel·la tal hi ha 2.000 metres més quadrats de sostre perquè ha de compensar les restriccions de singulars d'aprofitament de la parcel·la catalogada A, de la parcel·la catalogada B o de la C. O dintre de la parcel·la catalogada C et dono més aprofitament per compensar la teva restricció en un lloc de la parcel·la que el pots col·locar. Això és la literalitat. No sé si haurà evolucionat, etcètera, etcètera, aquesta idea. Hi ha una idea interessant a la llei valenciana. És a dir, aquí fixeu-vos que amb això continuem sense poder gestionar ni un sistema en el sòl urbà consolidat. És a dir, hem d'anar a pulmón amb actuacions voluntàries, aviam si aconseguim convencer els propietaris, actuacions purament voluntàries, o anem a expropiació. Hi ha alguna, a la llei valenciana, la possibilitat d'atribuir increments d'aprofitament a determinats àmbits, és a dir, un sòl que es reserva a l'administració a títol fiduciari per poder compensar terrenys de sistemes d'uns altres de propietaris. D'acord? Aquesta és una... És a dir, tenim un problema. És a dir, a Barcelona, per exemple, doncs tenim de l'ordre de 60 hectàrees de zones verdes per adquirir. És a dir, i el problema que tenim és que ve una zona verda en l'Eixample de Barcelona, si hem d'expropiar la corona edificable, doncs podem estar dels 6.000 als 10.000 euros metro quadrat d'expropiació de cada metro quadrat de sòl. Doncs podem estar això. Si és l'interior d'illa, doncs estarem en torn dels 2.000, una cosa d'aquestes. Això és difícilment assumible. És difícilment assumible. I ahir estan, no? Aleshores, clar, haurem de trobar algun sistema, perquè en urbanisme només hi ha dues fórmules, diguem. És a dir, o tires mà de la màquina de fer bitllets que és generar aprofitament per poder compensar, o es fas a pulmó, diguem, dels pressupostos de les administracions públiques, que en definitiva vol dir impostos. És a dir, no vol dir... Per tant, no té més història. Aleshores, continuem sense trobar un sistema per poder adquirir tots aquests sistemes en el sòl urbà consolidat. O expropiem o generem aprofitament. Aleshores, això, diguem que aquest és el gran atzucac. Bé? Doncs aleshores els valencians se'ls va acudir, és un article, no és més i tampoc està molt desenvolupat, és a dir, atribuir aprofitament fiduciari a l'administració per poder compensar. País Basc, el Pla de Bilbao, per exemple, el Pla de Bilbao agafa i en alguns àmbits els hi fa pagar, és a dir, diu, vostès han de pagar un percentatge de l'expropiació dels terrenys d'una zona verda que està en un àmbit discontinu. Sí, això ho diu el Pla de Bilbao. És a dir, aquesta zona verda es reparteix. Hi ha unes quantes zones verdes en el sòl urbanitzat, en el sòl urbà, i a cadascuna li correspon alguns àmbits d'actuació, els hi correspon una part de l'expropiació d'això. Vol dir que quan es desenvolupin tindran com a càrrega pagar expropiació d'aquests sòls. Bé, alguna fórmula ens haurem d'inventar. D'acord? Àmbits d'actuació, com anem de... Anem a la part, diguem, pròpiament del... És a dir, fins ara hem vist aquestes actuacions, és a dir, hem vist les actuacions bàsicament de transformació edificatòries, diguem, els deures, drets i deures, i aleshores tot això, lògicament, diguem que tenim doncs, els àmbits d'actuació típics en el nostre sòl urbà i el sòl urbanitzable, que són els sectors i els polígons i algunes variacions, que és el que
més o menys és el que abordarem ara. Ja sabem que hi ha una gestió urbanística integrada, per tant, a través dels polígons d'actuació urbanística. És a dir, la idea fonamental és que el polígon d'actuació és la unitat bàsica de la gestió i facis el que facis, sempre acabes en el polígon d'actuació, que té doncs, dos instruments bàsics, que són el projecte d'urbanització i el projecte de reparcel·lació. I en el seu cas, doncs, el projecte, diguem, l'expropiació, sigui taxació conjunta, sigui, diguem, de taxació individual. Per tant, sempre tenim un projecte d'urbanització i un projecte de distribució de beneficis i càrregues, que també és un projecte, l'expropiació també hi ha distribució de beneficis i càrregues doncs en la mesura en què la valoració del sòl depèn d'això. D'acord? Aleshores, el polígon sempre és la unitat, diguem, de gestió, sempre. I la tradició era sempre que cada polígon té el seu projecte de reparcel·lació i el seu projecte d'urbanització. I que, a més, tradicionalment, fora del polígon i del projecte d'urbanització, doncs les càrregues exteriors doncs, no estaven, diguem, reconegudes, etcètera, etcètera, i sempre plantejava problemes. Això, més o menys, ho tenim, diguem, solucionat, és a dir, la possibilitat de tenir totes aquestes actuacions de lligar el polígon, d'infraestructures exteriors, això ho tenim lligat en el nostre ordenament. Però la idea és que el polígon d'actuació és la unitat bàsica de la gestió i altra cosa és com es defineix. Gestió urbanística aïllada, on no calgui o no sigui possible la distribució de beneficis i càrregues, no requereix la delimitació de polígons d'actuació i aleshores tenim les expropiació, es pot produir per expropiació forçosa, ocupació directa, bàsicament l'obtenció de sistemes per expropiació forçosa. Sabeu que el pla en genera legitimació expropiatòria, per tant, en alguns casos en el planejament defineix actuacions aïllades expropiatòries expressament i en alguns altres casos senzillament marca les afectacions i no defineix les actuacions aïllades pròpiament dites. L'ocupació directa, que és una fórmula, diguem, d'anticipació a la reparcel·lació, i després, diu, també ho és en els casos típics de cessió de sòl de vialitat, és a dir, la clàssica cessió de vialitat. Per tant, tenim actuació poligonal, gestió aïllada. Ara ens situem en el que seria un pla general, és a dir, ara abordem un POUM. Un POUM, bàsicament, des de la funció clàssicament, què fa? Doncs un sòl consolidat, doncs aquí hi ha una ordenació de detall. Un sòl no consolidat pot ser de dos tipus. Quan fa ordenació de detall que incorpora un polígon d'actuació urbanística, un o més polígons d'actuació urbanística, és a dir, per tant, no subjecte a pla de millora urbana, incorpora l'ordenació i defineix un àmbit de gestió, un polígon d'actuació. Subjecte a pla de millora urbana, doncs no hi ha ordenació detallada, l'ordenació detallada es remet a un pla de millora urbana. Sòl urbanitzable delimitat, pla parcial urbanístic, a no ser que el propi pla, és a dir, es permet que el propi pla d'ordenació urbanística municipal, quan tens un sòl urbanitzable que has d'actuar immediatament, incorpori ja l'ordenació de detall d'aquest sòl urbanitzable. Això va ser una novetat, no s'acostuma a fer perquè és embolicat, però bé, és una possibilitat, no delimitat, el tenim aquí a l'espera, doncs ja veurem, modificació de pla, modificació del programa d'actuació urbanística, modificació del programa d'actuació urbanística o un programa o un pla parcial urbanístic de delimitació. És a dir, la forma de convertir el no delimitat en delimitat. No urbanitzable, no hi ha gestió urbanística, hi ha unes altres coses, però no hi ha gestió urbanística, podem fer plans especials, etc. En aquest no consolidat, que és en el que tenim, diguem, el problema, delimitarem el pla, delimitarà uns quants polígons, delimitarà uns quants àmbits d'alguns quants sectors. La qüestió està en què, com recordem que hem comentat abans, si aquesta delimitació, lògicament, compleix els criteris de jurisprudencials, aquests que hem anat veient, i, diguem, si aquests polígons d'actuació, entre si, si és raonable els aprofitaments que estem donant amb uns altres, aquesta comparació amb els polígons del costat que estan en situacions, és a dir, l'operació, sabem que l'operació de distribució de beneficis i càrregues es produeix en el si del polígon, però hem de veure si estan ben delimitats aquests polígons. És a dir, en relació a això com ho farem? Doncs haurem de veure, és a dir, quan s'impugna, el que es fa és posar-ho en relació a altres polígons per fer palesa la situació d'injustícia, de discriminació, etcètera, etcètera. El mateix amb els sectors, d'acord? És a dir, sectors dintre del mateix àmbit i això ho comentarem. Aleshores, aquí hi havia
un exemple, és interessant el Pont de Manresa perquè ja hi ha hagut sentències, diguem, aplicant d'alguna forma totes aquestes consideracions sobre el sòl. És a dir, aquesta doctrina, doneu-li una ullada, poseu Manresa i tal, diguem, hi ha un conjunt de sentències que van valorant precisament si alguns d'aquests polígons compleixen els requisits aquests jurisprudencials. És a dir, fixeu-vos que el nostre ordenament és una mica formalista, és a dir, no entra amb aquests criteris, no dona criteris de delimitació, no, ens en dona pocs, ja després els comentem. Aleshores, això, senzillament, perquè veieu una mica què fa el POUM de Manresa, bé, aquesta és una visió, diguem, de l'ordenació general del POUM, això serien, diguem, això seria la llegenda dels àmbits i de les condicions d'ordenació, com qualsevol pla, divisions, zones i sistemes, això seria una ordenació en la que veiem, podem veure delimitar alguns àmbits d'alguns sectors de millora urbana, en els quals es veu, aquests veieu, un tipus d'ordenació que està posada en discontinu, és a dir, algun dels àmbits, aquest d'aquí dalt, per exemple. Aquí veieu que hi ha una ordenació, aquest d'aquí dalt, veieu que està en discontinu, per tant és una ordenació indicativa, vol dir que el pla de millora urbana haurà de fer l'ordenació de detall, després hi ha algun polígon en el qual hi ha ordenació de detall i s'haurà de fer la gestió, i aleshores això ho va concretant, com a tants altres plans, com tots, a través de, aquest és un plano general en el que es veuen els diferents àmbits, fixeu-vos que s'acostuma a posar com a àmbits també els polígons d'actuació, perquè tot això va a fitxes, no? Hi ha unes fitxes de polígons, hi ha unes fitxes de sectors de sòl urbà, hi ha unes fitxes de sectors de sòl urbanitzable. I després acostuma a haver-hi també unes fitxes de planejament incorporat. Clar, és a dir, els plans doncs, no es produeixen en el buit, sinó que hi ha instruments aprovats que estan en execució o pendents d'execució i que el planejament nou els incorpora. Bé, tindríem alguna cosa. Aleshores, aquí tindríem unes fitxes. Fixeu-vos que aquí en el pla el que fa és, aquí tenim un polígon amb una ordenació detallada i aquí diu, diguem, aquest pla defineix uns plans de millora, uns polígons d'actuació de millora puntual i uns polígons de renovació o reforma de l'urbanització, acollint-se estrictament al que preveu d'alguna forma el nostre ordenament. D'acord? Per tant, n'hi ha uns polígons d'aquests en els quals són de millora puntual, en els quals no s'exigeix, ho podeu veure aquí en les condicions, no hi ha habitatge de protecció. No hi ha habitatge de protecció i no hi ha cessió de sòl amb aprofitament. D'acord? Són les condicions bàsiques. Això és una actuació limitada per vialitat, etcètera, etcètera. Doncs bé, alguns d'aquests polígons, n'hi ha 51 d'aquests en el Pla de Manresa, si anem veient la jurisprudència, veurem que hi ha alguns d'aquests que fins i tot sent mers ajustos de vialitat, etcètera, etcètera, els anul·la perquè procedeixen totalment de sòl urbà consolidat. De sòl urbà consolidat i que no és una operació d'aquestes típiques de renovació o reforma de l'urbanització. D'acord? És a dir, aplica la doctrina aquesta. Bé, per tant, això és una qüestió casuística. El tema està que hem d'estar atents, no ens pensem que fer les coses, diguem, delimitant polígons clàssics com estàvem fent i com la veritat és que tampoc tenim moltes més possibilitats. És a dir, o no fem res o es prova, diguem, sempre i quan sigui raonable, es doni increments d'aprofitament, que faci que pràcticament siguin actuacions voluntàries per part dels... És a dir, que o dones avantatges, però si això va amb una interpretació i apliques la doctrina jurisprudencial aquesta de la modificació reforçada de la desconsolidació, etcètera, etcètera, doncs, home, això té problemes. Bé, aquests una mica, n'hi havia algun altre, bé, és a dir, no té més història, senzillament fer palès que aquí hi ha alguns, fixeu-vos que aquest ja és un polígon d'actuació urbanística en el qual aquí ja no estem parlant, és per tant ja ordenació detallada, tenim habitatges de protecció i tenim cessió de 10% d'aprofitament, per tant no és una operació d'aquestes de millora i tal puntual, sinó que és una operació que consideren de renovació o reforma, es modifiquen usos, etcètera, etcètera. Això és el que en definitiva estarà sotmès totes aquestes al sedàs de la doctrina jurisprudencial que sistemàticament recull
aquestes tesis del Tribunal Suprem i després d'alguna pericial per veure si té serveis i totes aquestes coses, decideix. Podeu anar veient la casuística, si heu de fer el planejament. Bé, no té més sentit. Anem als sectors. Els sectors de planejament. Sectors de planejament estan previstos que la delimitació dels sectors es faci en el POUM. Estem parlant, diguem, d'àmbits de sòl urbà no consolidat. Fixeu-vos que la llei és, en relació a la sectorització, és extraordinàriament, diguem, és a dir, parteix de la base de l'equiparació del sòl urbà no consolidat i dels sectors de sòl urbà no consolidat en els del sòl urbanitzable delimitat. L'única diferència, diguem, clara, és que amb uns hi ha una limitació de densitat i amb els altres no. Però tots són els mateixos, com els mateixos paràmetres. Aleshores, aquesta és una qüestió formal que realment, és a dir, de sectors, fixeu-vos, clar, el Pla General Metropolità, per exemple, quan es va fer, va delimitar Ciutat Vella com a àmbit de reforma interior. Què volia dir això? Això era un sector? No era un sector. És a dir, aquí no hi ha intermig. O sectoritzes o no sectoritzes, o delimites polígon, o sectoritzes o no. No hi ha intermig. Això és una de les coses que el Pla Director Urbanístic Metropolità ha començat a introduir. És a dir, un tercer gènere, no sectoritzo, perquè quan sectoritzo estic dient que faré una actuació. Després ho tinc penjat durant anys i anys i anys a l'àmbit aquest. Vull dir, sectoritzo és això, és un àmbit en el qual es preveu conceptualment, és un àmbit en el qual ho fumo tot en l'aire i ho reordeno. I això en el sòl urbà, doncs no passa. Va contra els principis elementals de sostenibilitat, etcètera, etcètera. Per tant, el que és la delimitació de sectors i d'àmbits d'actuació en el sòl urbà crec que ha de ser objecte d'un profund reexamen. Fixeu-vos que pràcticament l'única solució en aquesta cosa de, diguem, ho fumo tot en l'aire, és a dir, perquè tot va per coeficients, etcètera, etcètera, és una mica, en alguns casos, l'únic correctiu que preveu és a través de la gestió urbanística, quan reparcel·les, la possibilitat d'excloure, diguem, algunes edificacions existents i aleshores no saps ben bé com queden. És a dir, la possibilitat d'excloure en el projecte de reparcel·lació finques per desequilibri de vent. És a dir, però una mica la idea, fixeu-vos que està tractat als sectors de sòl urbà, després a l'hora de la veritat, lògicament, els plans de millora urbana fan el que fan. O els propis planejament general quan ordena un àmbit d'aquests, perquè moltes ordenacions ja es fan directament pel pla d'ordenació urbanística mitjançant una modificació, després, diguem, lògicament, hi ha àmbits que el reconeix, que no el reconeix, etcètera, etcètera. Però el que està dient aquí de la sectorització doncs és una equiparació en el sòl urbanitzable i això doncs no és especialment correcte. Hi ha un tema important que us comentava, que és quan es pot considerar, hi ha dues sentències, segur que n'hi ha alguna altra més, una del pla direccional d'aquest d'allà a Cerdanyola i una altra de l'àmbit de la Marina de la Zona Franca, que es refereix precisament a quan dintre d'una actuació que es pot, és a dir, en aquest cas, un planejament director o una modificació de planejament, hi ha diversos sectors, i això el tribunal interpreta que és una mateixa actuació. Per tant, hem dit abans, actuació en principi és el sector, però, diguem, això no és exactament així segons la jurisprudència. Per tant, l'àmbit d'actuació, l'àmbit urbanístic, pot considerar-se que és un àmbit general d'una modificació de planejament en la qual es delimiten diversos sectors. Aleshores, si és així, aquests sectors entre si han de tenir unes condicions d'equilibri semblants a les dels polígons, més o menys 15%. D'acord? Aquest és un tema interessant, dues sentències, 16 de febrer del 2017 i 2 de desembre del 2020. La diferència entre sector i polígon, bueno, el sector és un àmbit de planejament que opera alhora com a àmbit de referència per la distribució de beneficis i càrregues. És a dir, els polígons dintre del sector han de tenir unes condicions d'equilibri. El polígon és àmbit de gestió, per tant, és un àmbit de planejament i l'àmbit és àmbit de gestió. Polígon d'actuació sempre pressuposa
que tenim una ordenació definida, diguem. És a dir, per executar-lo hem de tenir una ordenació. Necessita un pla. L'ha d'ordenar o un planejament general o un planejament derivat, però necessitem ordenació de detall per poder-lo executar. Pot tenir un o més polígons, han d'estar equilibrats. Els polígons poden tenir per objecte no únicament aquestes clàssiques, actuacions d'urbanització, que poden ser la integrada de nova urbanització del sòl urbanitzable amb els drets deures típics de sistemes, aprofitament, urbanització. Els de renovació o reforma de l'urbanització amb unes condicions, diguem, equivalents de drets i deures. Per tant, cessió d'aprofitament, pagament de l'urbanització, cessions de sistemes. Tenim aquests polígons d'actuacions d'abast limitat per l'obtenció de vialitat o espais lliures, en els que només hi hauria cessió de sistemes i urbanització. D'acord? Estem, diguem, dintre d'això que estàvem comentant. Aquí no tenim ni habitatge de protecció. El tema de l'habitatge de protecció, el Tribunal Suprem està demanant que hi hagi una certa homogeneïtat. És a dir, això de que faig un polígon i ja lo harà otro l'habitatge de protecció, s'ho has de justificar molt bé. És a dir, nosaltres, diguem, la memòria social del planejament, això ho hauria de definir molt clarament, perquè el principi és que cada polígon té el seu habitatge de protecció. D'acord? Després tenim actuacions, és a dir, per què serveixen els polígons, estem dient? Per completar l'urbanització en sòl urbà. Tenim un sòl que sòl urbà, per exemple, per qüestions de consolidació de l'edificació, s'ha d'urbanitzar, acabar d'urbanitzar, perquè mai ha estat acabat d'urbanitzar, tenim aquí per la muntanya, etcètera, etcètera, té consolidació per l'edificació, per això li hem reconegut condició de sòl urbà, s'ha de completar l'urbanització. Actuacions de dotació. Les actuacions de dotació, aquestes que hi ha increment d'aprofitament, diguem, es pot realitzar, es pot delimitar. És a dir, hi ha una diferència fonamental. Quan les cessions d'aprofitament i de sòl de sistemes es poden realitzar dintre de la mateixa actuació o quan això no és possible. És a dir, jo puc tenir un increment d'edificabilitat amb una parcel·la que és un solar de 10.000 metres quadrats en l'Eixample de Barcelona. Imagineu, tenim una parcel·la que no està edificada en l'Eixample de Barcelona, hi ha una actuació de dotació perquè se li permet fer doncs, a l'edificació tres plantes més. No hi ha res allà. Bé, lògicament, probablement pot incorporar les cessions dintre de la parcel·la, cedint a l'espai lliure interior, el que sigui. Si no és possible això, és a dir, imagineu el cas típic de que estem fent aquesta mansana, remuntes, autoritzem que pugui haver-hi dues plantes més. I això dona lloc amb una actuació de dotació. Evidentment, no ho puc col·locar dintre de la meva parcel·la, he de veure on ho situo. Aleshores, en un cas, delimito un polígon d'actuació i actuo per el sistema d'actuació normal, i en l'altre, aquestes actuacions aïllades finca a finca, on no es poden ubicar les sessions, monetitzo, puc monetitzar l'import de les cessions i pagar-lo en el moment en el que demani la llicència d'edificació. D'acord? Actuacions de rehabilitació edificatòria en el sòl urbà. Aquestes que hem vist en el medi urbà, aquestes que hem vist abans, aquest procediment que ens diu la disposició addicional cinquena i que ens comentarà després el Jordi, diguem, d'actuacions de rehabilitació en el sòl que segueixen la disposició addicional cinquena. Podem delimitar un polígon d'actuació sobre una finca o sobre dues finques, les actuacions conjuntes més complexes, més complicades. És a dir, però imaginem que tenim dues comunitats de propietaris, dos blocs i que es reconeix amb un espai, diguem, comunitari d'aquests dos blocs, se'ls reconeix la possibilitat de fer doncs, un aprofitament determinat que l'afectem a les actuacions de rehabilitació dels blocs. Doncs delimitarem un polígon d'actuació per fer efectiu aquest principi de distribució de beneficis i càrregues entre les dues comunitats. D'acord? Lo normal serà que tinguem actuacions parcel·la a parcel·la, finca a finca, de rehabilitació, però pot no ser... Imaginem que enderroquem tot un front. Que fem enderrocar un front, tindríem un polígon d'actuació amb una actuació de rehabilitació edificatòria en sòl urbà. No per fer una operació de transformació urbanística clàssica de renovació o reforma de l'urbanització, sinó com una actuació edificatòria. D'acord? Per tant, també serveix per això.
Les actuacions de reparcel·lació voluntària, que són totes aquestes, és a dir, la majoria dels espais interiors d'illa aquests que hem fet a l'Eixample, doncs moltes són actuacions de reparcel·lació, diguem, o actuacions de conveni, d'acords amb els propietaris. Vull dir que superem una mica el tema aquest de l'operació de reparcel·lació, és a dir, no la imposem, no la imposem, la pactem. I és la solució, diguem, del sòl urbà consolidat. D'acord? Això pot incorporar, doncs, actuacions de reparcel·lació voluntària en molts casos, diguem, dintre de la pròpia parcel·la o en àmbits discontinus. El problema està que si tot això és acordat, doncs no hi ha problema, no acostuma a haver-hi problema. Si això no és acordat amb els propietaris i es vol imposar, doncs tots els problemes del món, i llavors entrarem amb tots els raonaments que us he comentat. Això té a veure també amb possibilitat de transferències de sostre, és a dir, transferències de sostre que aquí tenen a veure coses tan tontes com tenim un problema amb els veïns perquè resulta que uns senyors poden fer un edifici aquí que tapa amb uns veïns. Què fem amb això? Doncs intentem, a través d'un pla, col·locar aquest aprofitament en un altre lloc i que això se solucioni, i això és una actuació voluntària que relaciona planejament i gestió. D'acord? Bueno, són, els polígons es poden subdividir, el planejament derivat es pot desenvolupar per subsectors, els sectors i els polígons poden ser físicament discontinus. Aquí una altra vegada continuem amb el mateix. La mateixa tesi gairebé de la motivació reforçada, és a dir, la tornem a trobar. És a dir, el roc a la faixa aquest dels tribunals per anul·lar àmbits discontinus és la motivació reforçada. I, escolti, convenci'm. Convenci'm que això és imprescindible, perquè ens entenguem. Clar, lògicament, no és imprescindible agafar una edificabilitat de Cerdanyola o de portar-la a l'Hospitalet o de l'Hospitalet a Cerdanyola o del que sigui, doncs costa molt d'explicar-ho totes aquestes coses. Bé, però en qualsevol cas, diguem que aquest és una mica el problema de la discontinuïtat, per tant, és el mateix. Sobretot quan hi hagi àmbits discontinus, que no siguin clarament voluntaris, etcètera, etcètera, doncs, i acotats, doncs, modificació o justificació reforçada. Com es delimiten els polígons, planejament general, derivat, article 119. És important dir que el pla general els ha de determinar directament, és a dir, els polígons, quan han de ser per sessions que no siguin de mera vialitat, han de venir determinats pel planejament general. És a dir, o pel planejament de millora urbana en compliment i desenvolupament del planejament general. Val? I aleshores han de determinar, s'ha de determinar el planejament si estan subjectes o no a la cessió del 10%. D'acord? Bé, aquest és l'article 68 del reglament que ens parla de la delimitació de polígons en el sòl urbà. Els requisits, bé, article 118, aviam, el tema famós és susceptibles d'assumir les cessions, equilibri, etcètera, etcètera, entitat per justificar tècnicament i econòmicament l'autonomia de l'actuació. Important. El que és més important és, aviam, tot és important, però els temes fonamentals és la viabilitat econòmica. És a dir, i la viabilitat econòmica aquesta, això, quan estem delimitant els polígons en el pla de planejament general, la jurisprudència ens demana que ho justifiquem en el propi pla. I que, a més a més, tinguem en compte que els plans triguen a aprovar-se, que el moment de referència és l'aprovació definitiva. Per tant, hem de reajustar, no s'hi val una aprovació inicial que he fet fa 4 anys o 3 anys i després, és a dir, el moment és l'aprovació definitiva. Podeu veure algun exemple. És a dir, la idea fonamental dels polígons d'actuació és que aquí no hem vingut a arruïnar-nos. És a dir, i que la retribució del sòl, és a dir, la viabilitat, té a veure amb una retribució del sòl també, diguem, equiparable amb unes altres retribucions del sòl. Per tant, la viabilitat l'hem de calcular a través de sistemes que ens demostrin que aquesta actuació és viable i econòmicament rendible. D'acord? Viable i econòmicament rendible, assegurant unes retribucions de sòl equiparables. Per tant, després de fer tot això, després de fer tota l'actuació, diguem, clar, el propietari del sòl, se suposa que el promotor ha de tenir una retribució i també el propietari del sòl. Per tant, totes les sentències parlen de la viabilitat econòmica i la viabilitat econòmica és una qüestió, diguem, de determinació a través dels dictàmens pericials. D'acord?
podeu veure una en el qual està bastant explicat això. A més, aquesta sentència és interessant, entre unes altres coses, perquè anul·la determinacions d'incorporació de sistemes que, diguem, el Tribunal Superior de Justícia té molt clar. Hi ha uns sistemes que no li correspon executar. No són d'execució, entre cometes, no són sistemes urbanístics, sinó que han de ser executats de conformitat amb la legislació sectorial. Per exemple, rotondes, determinat tipus de rotondes. És a dir, això no són, diguem, hi ha una legislació sectorial de carreteres, d'aigües i les seves actuacions. Per tant, no ha d'haver-hi interferències. És a dir, urbanísticament jo no puc carregar coses que corresponen a executar de conformitat amb la legislació sectorial. D'acord? Bé, aleshores aquí s'aplica el sistema, diguem, aquest que... i a més, els polígons dintre del mateix àmbit han d'estar equilibrats. Dintre del mateix sector han d'estar equilibrats. Insisteixo que aquesta visió, la jurisprudència té tendència a incorporar-la, diguem, amb uns altres, és a dir, no el mateix sector, sinó si l'actuació és una actuació conjunta als diferents sectors incorporats a l'actuació i compta probablement també en els polígons, quan ho veixen amb unes condicions de sòl, diguem, amb uns àmbits doncs, homogenis. Val? Per tant, compta amb això. La idea, per tant, és que no es poden produir diferències relatives superiors al 15% de la valoració conjunta dels aprofitaments i les càrregues. Nosaltres tenim una tendència, perquè sigui visualitzable bé, d'equilibrar per aprofitaments. Tots teniu el mateix coeficient. Però, de fet, l'equilibri ha de ser per la valoració conjunta d'aprofitament i càrregues, la qual cosa és més complicada i, quan estem parlant d'àmbits grans, diguem que introdueix un cert aspecte de falta de transparència, però això és el que diu la llei. Per tant, què vol dir això a nivell de rendiments? És a dir, el rendiment del polígon, és a dir, el rendiment del sòl, perquè ens entenguem, és el que importa. Per tant, he de fer una valoració i, clar, en sòl urbà és difícil. Tenim sistemes, diguem, cada vegada més sofisticats, però és difícil valorar càrregues. Especialment és dificilíssim valorar càrregues de grans activitats. Tinc una estació transformadora, tinc una fàbrica que fa no sé què i les instal·lacions són no sé quantos i m'han presentat un dictamen pericial a l'exposició al públic que em diu que allò val 15 milions. Bé, tot això és, diguem, aleshores, bueno, una de les possibilitats és sempre això que us comentava, portant al planejament aquesta història de la possibilitat d'excloure, és a dir, si per reparcel·lació hi hauria desproporció entre beneficis i càrregues i em permetria excloure-ho, tal vegada aquestes reflexions les hauríem de fer a nivell de planejament. Ho deixo a part. El que passa que, a més, recordem que una cosa és que la delimitació és vàlida si no es donen aquestes diferències del 15%, i altra cosa és que s'hagin de compensar. És a dir, fins i tot sent vàlida la delimitació, el que preveu la llei és que aquests polígons es compensin quan es fan les reparcel·lacions. D'acord? Per tant, tinc un sector amb dos polígons, un excedentari i l'altre deficitari, encara que estiguin dintre del límit del 15%, els he de compensar. O, si el deficitari comença, l'administració posa diners d'urbanització. I si és excedentari, el dona terrenys amb aprofitament per poder compensar amb els altres. Aquest és el... Aleshores, diguem, podeu veure, per exemple, com està calculat això a qualsevol dels plans. Entreu en el registre de planejament, podeu veure el 22@, com està calculada la viabilitat. És a dir, com està calculada la viabilitat, aquí us cito un estudi del Jordi Duatis, que han fet uns altres, trobareu un altre interessant, el pla director urbanístic de les Tres Xemeneies, també trobareu també amb la mateixa metodologia, ho dic perquè són estudis clars, pla de Gran Via, etc etc. Podeu veure com funciona el tema de la viabilitat econòmica, de l'examen de la viabilitat. S'apliquen dues fórmules, diguem, diferents. En un cas, apliques el mètode BAN, aquest, per veure... És a dir, tu has de veure que el propietari tingui una retribució adequada i que el promotor, les quantitats que va incorporant, tinguin també una retribució adequada, perquè si no es queda a casa seva o compra lletres del tresor. Aleshores, i això és el que estem valorant aquí. És a dir, que això sigui una operació rendible per un promotor i que doni una retribució adequada pel propietari del sòl. Què vol dir? Doncs vol dir que això no ho podem valorar en un moment zero. En un moment zero podem valorar el sòl.
però el que no podem valorar és la viabilitat d'una cosa que es produeix al llarg del temps amb un flux de diners, és a dir, el promotor ha de posar diners al principi i després va tenint retorns. Aleshores, tot això és el que hem de valorar i hem de veure els fluxos de caixa que es produeixen durant tota aquesta operació per fer el càlcul. I aquest és el sistema de càlcul. Vull dir que... Aleshores, una cosa important d'aquest sistema de càlcul és que he de partir del que valen les coses els productes finals. He de saber quan valen les coses al final del projecte... És a dir, he de saber els diferents usos, els diferents aprofitaments. Per tant, combino això amb les fórmules típiques del valor residual estàtic. Van, valor residual estàtic. Si veieu algunes de les sentències d'aquestes de Manresa, veureu que el magistrat i el tribunal es fa un embolic extraordinari perquè diu que no es pot aplicar això, el mètode Van, i que s'ha d'aplicar el mètode de valoracions del residual estàtic per veure si això compensa o no compensa. Vull dir que hi ha unes altres, aquesta de Calonge, veureu que hi ha una aplicació del BAN, del mètode BAN, sense cap problemes, i bueno, diguem que hi ha ponents i ponents. Però bé, la idea de la viabilitat és aquesta, és a dir, que sigui, hi hagi un desrendiment que aquesta fórmula d'aquí, perdoneu, aquesta que surt per aquí, que amb un BAN 0 tu tinguis un valor del sòl adequat, és a dir, que sigui correcte, i que el promotor tingui una retribució adequada amb una TIR determinada, que normalment serà d'un 10%, una cosa d'aquest tipus. És a dir, que aplicant una TIR en els diferents fluxos corresponents al llarg del temps i retribuint el propietat del sòl, tinc un BAN 0. És a dir, si el BAN és superior, vol dir que el TIR és superior. Això seria un càlcul de viabilitat de polígons, modificació de PGM del 22@, us la passaré a la presentació. Aquest és un càlcul d'aquests. En actuacions de dotació, és a dir, ara fixeu-vos que hem vist la viabilitat d'un polígon clàssic de renovació, reforma de l'urbanització. En un polígon d'actuació de dotació, ara estem parlant d'un àmbit d'aquests en els quals incrementem aprofitament i aleshores hem de fer cessions, les cessions les podem col·locar dintre de l'àmbit o, en cas d'impossibilitat d'emplaçar-les dintre de l'àmbit, article 100, en àmbit discontinu, aquí fixa un criteri de la discontinuïtat, no més de 500 metres. Aquest és un criteri que podem considerar els altres efectes de transferències de sostre, etcètera, etcètera. Es pot substituir per l'adjudicació de sostre en la parcel·la on es doni l'increment d'aprofitament amb destí a equipament comunitari públic? És a dir, jo tinc una parcel·la en la qual hi ha un increment d'aprofitament i en lloc de cedir-me sòl o de donar-me diners, em donen la planta baixa i el primer pis amb destí a equipament comunitari, per exemple. Tot això s'ha de valorar, per descomptat. O substituir per l'equivalent en dinerari. D'acord? La cessió del sòl corresponent és de l'increment i aleshores hi ha un 10%, o un 15% si l'increment és d'edificabilitat. Si hi ha un canvi d'ús, amb manteniment de l'edificabilitat, serà un 10% de l'increment de valor. Valor un ús, valor l'altre, 10%. D'acord? Monetització de les cessions ho ha de determinar el pla i determinar l'import. És a dir, teòricament això és una modificació de planejament que dediqui quin és l'import de les cessions i se suposa l'import monetari i se suposa com un règim d'actualització. D'acord? Perquè un pla s'executa amb molt de temps, doncs haurà de dir quin és el sistema d'actualització d'aquests imports. Això es fa al pagament parcel·la a parcel·la a mesura que es demani la llicència d'edificació i aquestes quantitats rebudes s'han de destinar al patrimoni públic de sòl. Abans es deia que s'havia de constituir un fons per generar zones verdes o equipaments. Ara es diu patrimoni públic de sòl. Podem desenvolupar en subsectors els sectors i aleshores és un max-mix. És a dir, el que es tracta és de senzillament que no ens quedem tot l'aprofitament, diguem, és a dir, es tracta que hi ha uns propietaris probablement que estan disposats a tirar endavant una iniciativa, tenim un sector de millora urbana, un sector de sòl urbanitzable, aleshores, en un cas, diguem, el que es fa un avanç de planejament de tot i en tot cas ha d'haver-hi un pla parcial, un pla de millora urbana del primer subsector i ha de justificar que no s'està menjant l'aprofitament de la resta. Per tant, mantenint aquest 15% i, en tot cas, compensant, donant terrenys o que l'administració participi, etcètera, etcètera. Bé,
Un tema important, fixeu-vos que havíem dit abans que hi ha la relativitat, és a dir, que la idea era que el polígon d'actuació és com autònom, té un seu projecte d'urbanització i ja està. Bé, el cert és que els polígons d'actuació tenen actuacions, diguem que necessiten d'infraestructures per unir el polígon o per donar-li serveis, i això se soluciona amb els sistemes que poden estar inclosos o vinculats, o pot haver-hi una infraestructura que és comuna a diversos polígons d'actuació, doncs una depuradora, el que sigui, una via pública, etc. etc. En aquest cas, doncs, hi ha un repartiment entre els polígons. S'ha de concretar el planejament general, ha de concretar la quota de participació. Aleshores, clar, aquests terrenys que necessitem poden estar dintre d'algun polígon, s'obtindran per reparcel·lació o per ocupació directa, és a dir, per anticipar-se, o si estan fora d'aquests, s'obtindran per expropiació. I aleshores hauran de pagar entre tots la despesa de l'expropiació i la despesa de la infraestructura. Es poden demanar bestretes i això repercuteix en el projecte de reparcel·lació de cada polígon. Fixeu-vos que està parlant de polígons, no està parlant de sectors. Bé, en general, tancant, és a dir, hem vist els polígons i els sistemes. Com s'adquireixen els sistemes? Doncs ja ho sabem, per cessió obligatòria, ocupació directa, expropiació. En el cas que estigui dintre d'un polígon de reparcel·lació, podem expropiar i aleshores ens ho subrogarem, per tant, serem titulars, l'administració. Hi ha la cessió de vials, això no té més història. En el sòl consolidat, què passa? Doncs poques coses. Teòricament, poques coses, i és el cavall de batalla, i un dels temes que sempre s'estan demanant són instruments. Per tant, no podem gestionar de forma integrada l'execució de l'obra. Pot haver-hi polígons per gestionar l'execució per completar l'urbanització. Podem delimitar actuacions de rehabilitació edificatòria en el medi urbà, àmbits de regularització de finques, és a dir, regularització de finques, límits, etcètera, etcètera. La possibilitat de polígons, que això no es produeix mai, quan en el mateix tram de carrer les diferències relatives a la cessió de vial siguin superiors al 15% i un promotor i un propietari ens digui «ep, jo no tinc més cessió d'aprofitament que el del costat, per tant, delimitin un polígon». I després tenim totes aquestes actuacions voluntàries que hem comentat, que se'ls hauríem d'esprema més perquè són les que ens donen, realment sense necessitat de rascar la butxaca de l'administració, doncs les que ens donen unes certes possibilitats. Convenis, reparcel·lacions voluntàries, aquestes transferències de sostre que comentàvem. La resta doncs, hem d'obtenir per expropiació. La possibilitat de repercutir en contribucions especials les expropiacions, jo diria que per l'experiència és absolutament quimèrica. El Tribunal Constitucional es va carregar alguns intents, diguem, de legislacions autònomes, autonòmiques, d'incorporar doncs, coeficients dotacionals, etc etc. Per tant, la idea és... el tema de les actuacions de dotació, pensem que no és actuació formalment sobre sòl consolidat, perquè es desconsolida en el moment que preveig més increment, un increment d'aprofitament. Bé, i després hi ha, en entorns de sòl consolidat, aquestes actuacions que, de fet, desconsoliden, que és de parcel·la a parcel·la, és a dir, tinc un entorn de sòl consolidat, però la parcel·la, com a tal, és sòl no consolidat, el que té una actuació d'aquestes pendent de cessió de vialitat o una actuació puntual. És a dir, l'entorn és de sòl consolidat, no estem parlant de renovació o reforma, però la parcel·la concreta és sòl no consolidat, per tant, té l'obligació de cessió, perquè ens entenguem, És a dir, una vegada que ha fet la cessió ja està, i urbanitza el trosset que li toca, ja serà sòl consolidat. Per acabar, diguem, us he parlat abans d'aquest problema que planteja la sectorització. És a dir, el Pla General Metropolità, el PDU, en la seva apropiació inicial, crea unes, diguem, uns àmbits que són aquests àmbits d'interès metropolità, que no són sectors. I aleshores n'hi ha de diferents tipus. La idea, per tant, és que això es podrà desenvolupar, és a dir, en el pla d'ordenació urbanística metropolità que ve darrere i de les transitòries també mitjançant de modificacions de planejament en l'ínterin. Aleshores, genera uns àmbits de centralitat. Aquests àmbits de centralitat els tenim aquí. Això m'he apropiat d'una diapo dels companys de l'àrea metropolitana, però vull dir que això és el plano, Vull dir que és un plano del PDU que no m'invento. Aleshores, veieu uns àmbits de centralitat? En aquests àmbits de centralitat sí que ordenats, es diu que són ordenats perquè hi ha una part que està sectoritzada.
un petit un àmbit dintre d'aquests de color salmó, diguem, n'hi ha alguns que es preveu que hi hagi un sector. Però tota la resta hi ha àmbits d'oportunitat, és a dir, no tota la centralitat és ordenada, és un àmbit sectoritzat, sinó que hi ha un àmbit que és un sector i entorns que no ho són. Després hi ha els àmbits de centralitat no ordenats que es preveu que ordinàriament es desenvolupen a través d'un altre pla director urbanístic. Després els àmbits aquests, que n'hi ha un 100 aproximadament, que són àmbits d'oportunitat metropolitanes, fixeu-vos doncs, que són àmbits amplis també, que no són sectors, que es donen uns criteris de mixticitat d'usos i d'aprofitament i d'àmbits d'ubicació d'aprofitament, preferents d'aprofitament, no són sectors, no són sectors, ni hi ha suspensió de llicències ni de tramitacions durant l'aprovació inicial. D'acord? És a dir, això és important. És a dir, no paralitza, es diu alguna cosa ha de passar. Per tant, aquests són àmbits de transformació amb sentit ampli. Després hi ha àmbits, per tant, centralitat, oportunitat, que aquests àmbits d'oportunitat es preveu que siguin els propis municipis els que vagin desenvolupant, el pla d'ordenació els concreti o en l'interim modificacions de planejament. Els àmbits de regeneració urbana, que els veieu aquí, veieu aquests de color blau, Ciutat Vella, Besòs, etcètera, etcètera. Doncs aquests àmbits, senzillament, són àmbits en els quals hi ha una predeterminació d'àrees de rehabilitació i regeneració urbana d'acord amb la llei d'habitatge. Per tant, aquí ja incorporem àrees de regeneració, és a dir, el concepte de la regeneració urbana s'incorpora en el planejament urbanístic, d'acord? Per tant, aquest seria una mica, i després hi ha sectors de planejament vigent. Aquest pel que fa referència a aquesta innovació en matèria d'àmbits que, diguem que, transcendeix el que seria la mera sectorització. Després tenim uns altres com preàmbits, una cosa diferent, que són les estratègies urbanes, que es mapifica de forma indicativa. Unes estratègies urbanes que les teniu a la dreta, sobre tres eixos d'intensitat físico-funcional, cohesió social, qualitat del medi urbà, doncs que hi ha estratègies d'equilibrar, fa referència a la misticitat d'usos, d'intensificar, diguem, edificació i usos, polaritzar supòsits bàsicament d'àmbits, diguem, d'urbanitzacions i tal, en els quals es preveu la generació de centres o la generació de centres o de microcentres urbans, cohesió social, doncs, dotació d'habitatge, dotació d'habitatge assequible, aplicacions en el seu cas de, diguem, de determinacions en matèria d'habitatges, de reconversió d'habitatges de planta pis a planta baixa, és a dir, oficines, passar oficines a planta baixa, aplicació de les reserves d'habitatge protegit en sòl urbà consolidat, etcètera, etcètera, dotar d'espais lliures, aquí amb una escala d'espais lliures de proximitat, espais lliures, diguem, de més proximitat, espais lliures doncs, en funció de si són de 400, de 1.000 metres, de 400, de 5.000, és a dir, els criteris aquests de proximitat dels espais públics i d'equipaments també, equipaments si són equipaments essencials, etcètera, etcètera. Doncs, per tant, estem davant d'uns altres possibles àmbits. Que veieu que aquí, ara veuríem les estratègies aquestes, estan diguem, dibuixats d'una manera doncs, no convencional, no són àmbits diguem, concrets, sinó que se suposa que el pla d'ordenació urbanística posterior delimitarà, afinarà i d'una millor manera. Però vull dir que fixeu-vos que per primera vegada estem mapificant, és a dir, l'ordenament urbanístic que és essencialment, com t'ho diria jo, formal, és a dir, instrumental, doncs aquí el planejament està anant doncs, diguem, una mica més enllà en referència al tipus d'actuacions que es preveuen. És a dir, són mandats a l'administració perquè apliqui això en el desenvolupament. I després, finalment, hi ha una regulació de les transferències de sostre. D'acord? Una regulació de les transferències de sostre que té a veure amb els àmbits bàsicament d'aquests d'interès metropolità i bàsicament a les centralitats de generar un aprofitament, com diríem, tipus metropolità,
de tal manera que no s'atreveix a anar més enllà perquè la llei no ho permet, sinó les administracions que són titulars de terrenys desafectats puguin, si se'ls dona més aprofitament d'aquest aprofitament tipus, els cedeixin a l'àrea metropolitana per fer compensacions de sistemes, etc. I després el que és senzillament operacions de transferència de sostre física, perquè ens entenguem, és a dir, imaginem que arribem a la conclusió de que hem de generar uns espais, és a dir, que tenim uns aprofitaments que estan un sòl que està mal situat, doncs el col·loquem i que és titularitat de l'administració o esdevindrà titularitat de l'administració, el situem en un àmbit aquesta edificabilitat i en allà contribueix a despeses del sector, és a dir, agafem àmbit edificat d'un lloc, la passem a un altre i en aquest moment doncs això contribueix. Això és un tema que és incipient, probablement requereix uns ajustos legals importants, perquè això d'imposar aquest aprofitament tipus a les administracions, vull dir que si estan d'acord, fantàstic, si no, no, però bé, aquestes serien una mica, aquestes innovacions amb la línia aquesta que us estava comentant. Evidentment, necessitaríem tot això, com podeu veure, és d'una dispersió profunda. I aquest concepte del nostre ordenament, com pagat, com una mena de coses així, pedaços, que els hem anat sorgint i tal, doncs les coses tenen moltes costures. Per tant, és obvi que necessitem o un text refós de debò en el qual totes aquestes coses les posem negre sobre blanc, les incorporem d'una manera sistemàtica, coherent, etcètera, etcètera, o una cosa nova que sigui aquesta llei de territori o el que sigui. Si innova molt la nomenclatura i tal, probablement tornarem a estar tornant a discutir totes aquestes coses. Però bé, en tot cas, imprescindible anar recol·locant totes aquestes peces. Crec que hi ha algunes línies que s'obren, per exemple, amb el PDU, que són interessants, d'això de evitar això de la sectorització, clar, la sectorització és paràlisi, etcètera, etcètera. Molt bé, doncs moltes gràcies i ho deixem aquí perquè, ui, m'he excedit en el temps, ho sento. Vinga, que vagi bé, gràcies. Comencem. Crec que ja m'han presentat abans, en tot cas em presento. Jo sóc Jordi Amela, sóc el coordinador de l'àrea de processos i operativa del Consorci Metropolità de l'Habitatge. Per tant, després us explicaré quin és el nostre àmbit territorial d'actuació i què és una mica el que fem des del Consorci. Jo sóc llicenciat en dret, malgrat pràcticament he estat sempre en l'àmbit de la gestió i sempre amb la gestió del que són els ajuts a la rehabilitació, sobretot els ajuts a la rehabilitació del parc privat d'habitatges. Vaig estar de l'any 91 al 2004 a la Generalitat de Catalunya, portant tot el que eren els ajuts a la rehabilitació. El 2004 vaig passar a l'Ajuntament de Barcelona, que vaig estar fins al 2019, on vaig ser director de rehabilitació, cap del Departament de Regeneració Urbana, i des del 2019 estic al Consorci Metropolità de l'Habitatge. Avui el que us explicaré és com estem abordant el que és la rehabilitació del parc privat d'habitatges amb instruments urbanístics. D'alguna forma, el que avui us explicaré és coneixem, i coneixeu molts de vosaltres, i segurament el que us ha explicat abans l'Enric, que és un mestre i que tots el tenim com a referència en temes urbanístics, com abordar amb instruments urbanístics la rehabilitació del parc privat. Per tant, jo diria que és un urbanisme diferent al que tradicionalment hem conegut. Tradicionalment l'urbanisme es dedica a la transformació, bé sigui mitjançant convertint un sòl a altres usos o ordenant la ciutat o inclús el que ja s'havia fet amb rehabilitació, però que no era realment rehabilitació, era allò que anomenàvem remodelació de barris, que era la substitució
d'habitatge existent per nou habitatge, en definitiva un sistema d'expropiació, i llavors es anava a l'urbanisme tradicional a promoure nou habitatge. El que avui us explicaré és com actuem, que d'alguna forma era algú que estava pendent, com actuem sobre el parc d'edificis, el parc d'habitatges existent. És a dir, allò que ja existeix, que no en derroquem, però que per les seves característiques necessita una rehabilitació important. Són habitatges habitualment en molt mal estat, la majoria després ho veurem, són habitatges molt antics, construïts amb poca qualitat arquitectònica, que tenen deficiències bàsicament de seguretat, de conservació, és a dir, les típiques deficiències que ens podem trobar amb el parc d'habitatges antic. A més, molts d'ells tenen manca d'accessibilitat, és a dir, no tots tenen ascensor, sobretot estem parlant de planta baixa més 3, aquests molts no disposen d'ascensor, perquè en el seu moment no era obligatori, i sobretot molts d'ells no disposen de cap mesura d'eficiència energètica. No cal dir que l'eficiència energètica i amb tot el tema del canvi climàtic està sent, diguem-ne, el punt que està movent tot el que són els ajuts a la rehabilitació. En aquests moments, qualsevol rehabilitació que no inclogui un mínim d'eficiència energètica pràcticament no hi ha ajuts. Per tant, si algú vol rehabilitar, necessita abordar l'eficiència energètica dels habitatges. Què ens passa quan anem a abordar tots aquests habitatges? La gent és molt conscient, el primer que són conscients que necessiten és l'ascensor, és a dir, tots aquells que van comprar un habitatge en el seu moment, la població ha anat envellint i no tenien ascensor, doncs el primer que reclamen i que veuen com una necessitat absoluta és la necessitat de posar un ascensor. Per tant, és una millora a l'edifici. La segona necessitat que perceben és si tenen algun tipus de patologia estructural o simplement problemes de conservació. I el que ara estem abordant, que hem posat per davant com una exigència, és tot el tema de l'eficiència energètica. Què ens passa amb això de l'eficiència energètica? Que molta gent que està en els habitatges no percep la necessitat i no percep les avantatges. També perquè tradicionalment en molts llocs han dit que amb això de l'eficiència energètica en 5 anys s'amortitzava la inversió i tampoc es ben bé així, sobretot a l'art mediterrani i amb el clima que nosaltres tenim. L'eficiència energètica, no, avui no entrarem a explicar el que és l'eficiència energètica, però l'eficiència energètica no és només pel fred, perquè a vegades tendim a dir que és com un abric que posem a l'edifici. No és ben bé un abric, és més aviat com una nevera, és a dir, un aïllament, que és com aquelles neveres de càmping, que protegeix tant del fred com de la calor. Per tant, l'aïllament no només és pel fred, sinó per la calor. El que fa és mantindre millor la temperatura de l'interior dels habitatges, fer que escalfar-los es perdi menys energia per pèrdues que surten fora de l'edifici, però igualment passar amb la calor, també amb el fred. També manté el fred a l'estiu. Per tant, no només és un tema de fred, és un tema de les dues coses. I això és amb el que estem ara amb aquests instruments urbanístics que avui us explicaré. Què és el que us explicaré? Primer, el marc normatiu. En el marc normatiu tenim el text refós de la Llei d'Urbanisme de Catalunya, que va tenir una modificació amb la qual es van introduir la modificació addicional cinquena que parla de les àrees de rehabilitació edificatòria. Aquesta sí que va ser una novetat, que és la que ens permet fer tots els processos aquests que ara estem executant des del Consorci Metropolità de l'Habitatge. I després passem al que seria una típica reparcel·lació econòmica, que potser molts de vosaltres coneixeu amb més profunditat i que jo crec que inclús Enric alguna cosa us haurà explicat. Després tenim la llei del dret a l'habitatge. Aquí estaven contemplades les àrees de conservació i rehabilitació, però l'execució d'aquestes àrees de conservació i rehabilitació anaven associades a després la firma de convenis amb cadascuna de les comunitats. Per tant, diguem-ne, aquí l'administració no partia d'una posició d'autoritat. Al final estava sempre condicionada a que les comunitats volguessin tirar endavant aquelles obres. Alguna rehabilitació s'ha fet
amb edificis puntuals, simplement utilitzant la reparcel·lació, antigament, el que ara estem anant és a una àrea de rehabilitació edificatòria. I finalment tenim el Real Decret 853-2021, que és el dels famosos fons Next Generation, que són els que ens aporten el finançament per poder subvencionar totes aquestes obres. La veritat és que quan vam arrencar tot això no existien aquests ajuts i ens han anat, després els veurem, ens han anat molt bé perquè realment han engreixat molt la màquina i facilita molt l'explicació dels costos als propietaris perquè rebaixin considerablement els costos. Després tot això, el Consorci Metropolità des de l'àrea metropolitana es va impulsar ja el 2020 el Pla Metropolità de Rehabilitació d'Habitatges, el PMRH. Aquest pla el que ens va marcar va ser d'alguna forma l'estratègia, definir els àmbits i per què quins àmbits eren els que s'actuarien amb diferents instruments de gestió i darrerament s'ha aprovat el Pla Director Urbanístic Metropolità, que suposo també us haurà explicat alguna cosa a l'Enric. I finalment anirem als instruments de gestió, és a dir, com gestionem tot això, quins instruments financers tenim i quin és el procediment de tramitació. Ja entrant en matèria, en resum, després entrarem en detall, la disposició addicional cinquena de la llei d'urbanisme el que permet és aplicar operacions de gestió urbanística a operacions de rehabilitació. Com? Mitjançant la declaració d'àrees de conservació de rehabilitació, les ACRs, àrees de rehabilitació edificatòria i, finalment, aplicar el procediment de reparcel·lació econòmica. La llei del dret a l'habitatge regula les ACR i una de les modificacions que es va fer conjuntament quan es va modificar la llei d'urbanisme va ser que l'àrea metropolitana podia impulsar aquestes àrees de conservació i rehabilitació. L'àrea metropolitana el que ha fet ha sigut delegar tot això al Consorci Metropolità. Per tant, diguem-ne, el que està impulsant tots aquests temes és el Consorci Metropolità. I finalment, el Reial Decret que regula les subvencions. Si entrem amb el text refós, que és el que ens diu? Primer ens defineix el que és una àrea de rehabilitació edificatòria i després ens dona diferents camins per actuar. Nosaltres hem escollit un perquè considerem que de tots els que ens dona la llei, aquest és el que millor s'acompassa amb els propietaris. Perquè al final estem parlant de que l'administració està fent obres a casa de propietaris privats. És a dir, normalment això no és el que fèiem, ho fèiem o en parc públic o bé amb un sistema de cooperació. Però en aquest cas el que fem és directament nosaltres les obres a casa de propietaris privats. I això és una dificultat important. Què ens diu el text refós? Són actuacions de rehabilitació edificatòria en el medi urbà les que tenen per objecte executar obres d'intervenció sobre edificis existents, les seves instal·lacions i els espais comuns per conservar-los en les condicions exigides per les lleis perquè serveixin de suport a l'ús corresponent per obtenir millores d'interès general per motius turístics o culturals o per millorar la qualitat i la sostenibilitat del medi urbà, sempre que requereixin l'elaboració d'un projecte tècnic d'acord amb la legislació d'ordenació de l'edificació. Aquestes actuacions poden comportar l'enderroc d'un edifici i la substitució per una altra de nova planta en alguns dels supòsits següents. Ara els mirarem. En definitiva, aquí el que ens estan donant és l'autoritat per poder imposar obres de conservació en edificis privats. Això ja existia mitjançant les execucions subsidiàries, el que passa és que aquí estàs utilitzant un instrument urbanístic que et dona l'oportunitat, diguem-ne, d'entrar a casa amb un edifici privat, explicar als propietaris que tenen un problema, però que nosaltres els podem solucionar aquest problema normalment amb l'execució subsidiària. Els sistemes de finançament són molt més complexes i normalment els ajuntaments ni les comunitats els poden assumir perquè vol dir pagar de cop. Amb aquests instruments urbanístics, després ho veurem, mitjançant les quotes, pots aportar un sistema de finançament que sigui més fàcil tant per l'administració com pels propietaris. I tenim l'autoritat per imposar-los aquestes obres de conservació. Com que després veurem quan veiem alguns números, com que si només els hi fem la conservació, no els hi donem cap subvenció,
és més fàcil entrar a dir sí o sí hauràs de fer unes obres, tant si voleu com si us oposeu, però en canvi si fas més obres tens unes subvencions. Llavors, els números el que venen a sortir quan entren aquestes subvencions en joc és que els hi surt molt més econòmic fer molta més obra, que paguen bastant menys o poc menys, però en cap cas més, que només fer la conservació. I això ens obre una porta per entrar en un debat i intentar convèncer a la propietat, perquè la propietat ja d'entrada ja sap que ha de fer unes obres i té uns costos. Si li ofereixes fer moltes més coses que l'edifici el millora substancialment, clar, és molt més fàcil convèncer-los, perquè saben que allò els hi caurà, però que en canvi si fan moltes més coses, que aquestes sí que els hem de consensuar amb les comunitats, els hi surt per el mateix preu o fins i tot una mica menys. Llavors, aquí és on diguem-ne, tenim aquest joc per convèncer les comunitats. Aquí ens diu que poden comportar l'enderroc de l'edifici. Aquí aniríem a el que era la remodelació, però no en tots els barris es fa la remodelació tradicional, sinó que ens podem trobar en algun àmbit, en algun barri, algun edifici amb algun problema. Ens diu, quan l'edifici amenaci de ruïna, quan el planejament urbanístic sotmeti l'edificació d'enderroc per la necessitat de renovar el parc edificat obsolet o inadequat a l'entorn i la substitució de l'edifici que comporti significativament la materialització d'un millor aprofitament urbanístic respecte del que es pretengui enderrocar. Per tant, aquí el que ens està dient és en quins supòsits podem enderrocar. Nosaltres, amb el que estem actuant ara, no preveiem cap enderrocament i el que sí que ens diu, ara quan veiem el que estan obligades, el que ens estan d'alguna forma oportunitats per finançar aquestes actuacions, perquè les subvencions no existiran tota la vida, no? És amb aquests instruments urbanístics mirar en quins casos es pot millorar l'aprofitament urbanístic. Això és una cosa que depèn més aviat dels ajuntaments. I millorar l'aprofitament urbanístic pot portar uns beneficis que ajudin a finançar aquelles actuacions de rehabilitació en el cas de que no hi hagin subvencions o que les subvencions siguin insuficients o fins i tot perquè surtin més econòmiques les actuacions de rehabilitació als propietaris. En diu, les propietaris dels edificis afectats per una actuació de rehabilitació edificatòria estan obligades a participar en l'execució de l'actuació d'un règim de distribució equitativa entre els afectats de les càrregues i, si s'escau, dels beneficis de l'actuació, és a dir, una equidistribució de càrregues i beneficis, consentir les obres d'intervenció sobre l'edifici, les seves instal·lacions i els espais comuns, incloent-hi la construcció de noves plantes i qualsevol altra alteració de l'estructura o fàbrica d'edifici o de les coses comuns, i, si s'escau, la constitució de complexos immobiliaris de caràcter urbanístic. Aquí ja ens està apuntant la possibilitat d'incrementar l'aprofitament urbanístic per, d'alguna forma, poder finançar aquestes actuacions. Què ens està passant? Això és una cosa que molts tècnics ens reclamen, però nosaltres ara mateix estem actuant en zones amb una alta densitat, amb la qual cosa l'aprofitament urbanístic ja no el podem millorar. En aquests moments estem actuant al barri de Sant Ildefons de Cornellà, al barri de Pirineus de Santa Coloma, al barri de la Salut de Badalona i a Pubillacases a Hospitalet. Per tant, són... Efectivament. Sí, perquè si no hi hagués això, la càrrega aniria tota a càrrega, o sigui, tota a càrrega dels veïns. Efectivament. L'únic que la potestat que té l'administració és de dir, tu estàs subjecte a rehabilitació, sí o sí, no? Exacte. Aquí... L'instrument urbanístic el que et permet és, bueno, si tens subvencions, ara us explico ja abans algunes coses, les que direm després, el que et permet és enfront l'execució subsidiària que tu dius executo i paguen o et vaig multant i vaig recaptant i quan tingui els diners executaré, amb l'actuació urbanística, si no tingués subvencions, tu pots fer l'obra. Aquí hi ha una voluntat d'ajudar els veïns, no de castigar-los. I dir, doncs això que et costa 10.000 euros o 20.000 per habitatge, t'ho finançaré a X anys. Per tant, al final, el que es tracta és que trobis alguna cosa que en aquests àmbits puguis ser sostenible econòmicament pels propietaris.
La nostra experiència és que el que ens diu és que els propietaris poden assumir pagaments de 60-80 euros al mes, en algun cas una mica més, però no els portem molt més enllà perquè ens cauran, amb la qual aquí has de jugar entre els costos i el que ells puguin fer front. Us avanço els números pel que em deies, no? A Sant Ildefons, per exemple, ens està sortint una inversió de 28.000 euros per habitatge, que és moltíssim. Això, clar, si tu entres amb un veí i li dius 28.000 euros per habitatge, el veí s'espanta. Això és impossible. Val? Però ara no li diem així de cru. El que sabem és, clar, amb aquests edificis el que estem fent és conservació. Si tenen alguna, no és el cas de Sant Ildefons, però si tenen alguna patologia petita, la reparem. Posem aïllament a tot l'edifici. Un aïllament que suposa, en el cas de Sant Ildefons, estem anant a 45% d'estalvi d'eficiència energètica, que és molt, està molt bé. A més, també posem els temes d'accessibilitat, ascensors. I a més, en el cas de Sant Ildefons, els hi posem balcons, que això després de la pandèmia és una cosa que els veïns, tots aquells que hem estat, diguem-ne, en cases en què no teníem balcons o no teníem terrasses, doncs és una cosa que es valora molt ara i que porta, diguem-ne, una millora significativa a l'habitatge. D'aquests 28.000 euros, 14.500 venen finançats com a subvenció pels fons Next Generation. Per tant, diguem-ne, al veí li queden 13.500 euros a pagar. D'aquests 13.500, penseu que estem actuant en barris, clar, això no ho fem en qualsevol barri, ho fem en barris molt degradats, que tenen, quan us expliqui després del pla metropolità, veureu que hem agafat uns índexs, però que si qualsevol que coneixeu aquests barris, són comunitats desestructurades, en molts de casos pocs propietaris residents, molts han marxat, ens estem trobant barris que poden girar a ser barris d'acollida, això és un problema, per tant, perquè els propietaris que han marxat no es senten compromesos amb la comunitat, els que estan, que són propietaris i són residents, es troben en una comunitat molt complexa, ens trobem sovint amb usos anòmals dels interiors dels habitatges, és a dir, hi ha un 20% en aquests barris, entre un 15 i un 20% de propietat de bancs, seran bancs que ho hauran passat amb altres, però que són propietats de bancs, que normalment no acostumen a gestionar el seu parc, és a dir, no saben el que tenen, ni fins i tot. Llavors, en allà que ens trobem ocupacions, llum punxada, instal·lacions de qualsevol manera, des de granges de bitcoin que estan punxant en allà, fins a granges de droga, diguem-ho clarament. I després, ocupacions conflictives i ocupacions no conflictives. Vull dir que és un entorn força difícil. I dèiem, 13.500. Hi ha veïns, propietaris, que ni tan sols això poden pagar. Aquests fons Next Generation, el que sí que han aportat és una cosa que es va demanar des del Consorci, a més, que ja s'havia fet en el Consorci amb altres ajuts anteriors, que és aquell que no pugui pagar perquè està en una situació social fotuda, que l'hem referenciada a ingressos, li pagarem el 100%. És a dir, aquests 13.500 també els pagarem amb aquests fons Next Generation. Però els pagarem amb una condició, que és una subvenció, però li diem subvenció, però en realitat seria algú més proper a un crèdit, perquè aquest 100%, aquests 13.500, nosaltres inscrivim una càrrega, una nota marginal, al registre de la propietat, amb el qual diem, quan aquest habitatge es vengui o transmeti, haurà de retornar aquests diners. Si es ven és perquè ha tingut un benefici, per tant, els pot retornar. Si es transmet per herència, el que hi ha és uns nous hereus que es troben un patrimoni, que per tant poden realitzar. O poden, diguem-ne, aprofitar, llogar-lo o el que sigui. Hem posat algunes excepcions, que és en el cas de que el que vengui, el que transmeti per mortis causa, sigui el cònjuge o el fill que vivia en l'habitatge, podem dir, en aquest cas no ho has de tornar, però es manté la inscripció. Dèiem 13.500. D'aquests 13.500, aquests ajuts, a banda dels ajuts, han tret unes mesures complementàries que permeten desgravar el 60%, per tant, en 4 anys. Perquè si fos tot en un any, molts dels veïns no s'ho podrien desgravar perquè no tenen tants ingressos. Però com ho permet en 4 anys, vol dir que d'aquests 13.500, pràcticament 8.000 euros els poden recuperar per renda. Per tant, al final, el que els estem dient als veïns és que aquesta obra de 28.000 euros ells en pagaran 5.400. Això ho podem fer ara en aquests ajuts. El 27 no sabem que ens trobarem, però llavors haurem de jugar amb els pressupostos o buscar altres sistemes de finançament.
Això vol dir que els veïns els hi cobrem després unes quotes que ens venen a sortir entre 60 i 90 euros. Llavors, clar, aquí és on els veïns ja poden entrar. Si no entren amb aquests 28.000 euros, se'n van amb unes obres que poden sortir al voltant de 5.000, 6.000 euros per habitatge, però zero subvenció, zero desgravació, zero finançament. Llavors, clar, aquí és molt fàcil, no molt fàcil, és més fàcil convèncer-los. Tens bones eines per jugar. Bueno, tornem al tema. Per tant, participar, és a dir, el tema de l'equidistribució. Han de consentir les obres. Com que som l'administració actuant, ells estan obligats a consentir les obres. Això, si ho féssim via conveni, aquesta autoritat no la tindríem. I sabem que en tots els edificis sempre hi ha algun veí que et pot posar una sèrie de problemes. Per tant, aquesta autoritat ens ajuda molt. I costejar les obres de rehabilitació, que és el que us explicava abans, fins al límit del deure legal de conservació de les edificacions que estableix la legislació en matèria de sòl i rehabilitació urbana, sense perjudici que les propietàries afectades puguin repercutir legalment, contractualment, el cost suportat per les obres de rehabilitació als titulars del dret d'ús de l'edifici. Què vol dir això? Que la nostra autoritat per imposar obres acaba amb el deure legal de conservació. De moment, no tenim cap edifici que només ens hagi, ja estem ara amb més de 2.000 habitatges en projectes aprovats, no tenim cap edifici que s'hagi limitat només al deure de conservació. Tots han volgut jugar a l'altre. Sí que és cert que hi ha edificis que no han jugat, però perquè ens han presentat una IT favorable i no volen fer més. És a dir, si tenen una IT favorable, nosaltres ja perdem l'autoritat. Llavors ja és el consens. Hi ha alguns edificis, no, nosaltres vam fer una obra de rehabilitació de façana fa 2 anys, ara no vam posar aïllament, però no ho volem posar. Però tenim una IT, per tant, tu no em pots imposar cap obra perquè tinc una IT favorable. Doncs llavors allà, diguem-ne, s'acaba la nostra autoritat. Una de les coses que sí que ens imposa és garantir el dret d'allotjament. Això és lògic en qualsevol actuació urbanística. Per sort, amb tot el que estem fent, no tenim cap cas que haguem de fer un reallotjament. Estem actuant per l'exterior i no estem actuant sobre l'interior. Però, per exemple, a la ciutat de Barcelona, al sud-oest del Besòs, que sí que tenen alguns edificis, molts, amb patologies interiors, amb vigues, amb ciment aluminós, que els han de substituir, han d'entrar dintre dels habitatges. Això en majoria de casos vol dir inutilitzar la cuina, el bany, i en alguns casos també el menjador, perquè vol dir que durant no sé quants dies tindràs allà una sèrie, un constructor substituint vigues, i això és impossible conviure amb això. Llavors, en aquest cas, el que es busca és reallotjament temporal. Aquí es complica molt la gestió. Aquí sí que la gestió es complica molt, a més dels riscos que comporta, perquè segons quin reallotjament facis, igual la gent no vol tornar. Llavors tens uns altres problemes afegits. Però, aviam, passa, això ens ha passat algunes vegades, perquè clar, si els rellotges en un edifici nou que està a prop del barri o en una zona que ells creuen que és millor i no estan pagant res perquè els estàs pagant, o ells pensen que poden tindre un dret a viure allà per un lloguer social, clar, costa tornar-los després a casa seva. De moment, en el nostre cas, no ens hem trobat amb això, I, evidentment, les indemnitzacions que pertoquin per els enderrocaments que s'hagin de fer, o en el cas de, per exemple, ascensors, en l'ascensor sí que ens trobem que alguna vegada, i aquí és on entra aquesta indemnització, que alguna vegada per instal·lar un ascensor has d'ocupar una part dels baixos. Aquí el que intentem és sempre anar per la via del consens, perquè sí que és cert que ho pots acabar imposant, però aquest acabar imposant vol dir que et perdràs en un procediment judicial i administratiu de 2-3 anys, i no podem tindre tot un sector aturat. Llavors intentem anar per consens i que la comunitat indemnitzi, i això forma part de les càrregues del projecte. De moment, els 2-3 casos que hem tingut ens n'hem sortit. És complexa, això. Aquí el que ens diu és que l'administració urbanística actuant pot acordar l'iniciativa pública per delimitar i gestionar les actuacions de l'habitació edificatòria d'ofici o a petició dels propietaris afectats o d'altres subjectes legitimats. És a dir, nosaltres quan arrenquem una àrea de rehabilitació edificatòria o abans, els propietaris poden dir no, jo no vull que m'ho facis tu i ja m'ho faré jo. Ho poden fer i poden acordar la iniciativa privada. En tots els casos
ningú vol fer la iniciativa privada, ens ho deixen a l'administració pública. I en aquest cas, a través de la delegació que ens va fer l'àrea metropolitana, l'administració actuant és el Consorci Metropolità. Que us deia, els propietaris i altres subjectes poden exercir la iniciativa per gestionar les actuacions i subscriure a l'administració els convenis per dur-les a terme. No ens ha passat. Llavors, el que ens diu, l'actuació urbanística actuant pot acordar amb la delimitació de l'actuació o posteriorment, seguint la tramitació que preveu l'article 109, que la gestió d'iniciativa pública o privada s'efectuï mitjançant alguns sistemes d'actuació urbanística que preveu el títol 4. I en aquest cas els seran d'aplicació les normes d'aquest títol que pertoquin en funció de les característiques d'actuació. És a dir, aquí el que ens diu és, d'alguna forma, molt bé, tu delimites l'actuació i te'n vas als sistemes urbanístics clàssics. Nosaltres aquí ens anem a la reparcel·lació econòmica, però d'alguna forma el que et poses aquest filtre, que abans estava molt confús i havies d'anar directament a la reparcel·lació econòmica, aquí et permet delimitar una unitat d'actuació, però en aquest cas és una àrea de rehabilitació edificatòria, i ja passes als sistemes clàssics. I el que ens diu és, com han d'estar delimitades aquestes actuacions? Mitjançant el planejament urbanístic, la declaració d'àrees de conservació, el procediment de tramitació dels instruments de gestió urbanística que fa referència a l'article 119. Quin hem optat nosaltres? Nosaltres hem optat, primer, hem anat a la llei de l'habitatge i hem delimitat una àrea de conservació i rehabilitació, que a més pot implicar o implica poder afegir en aquell àmbit altres actuacions que ajuden a desenvolupar o a facilitar determinades polítiques d'habitatge que vulgui emprendre el municipi. I nosaltres el que hem fet és delimitar una àrea molt gran i després el que fem és declarar àrees de rehabilitació edificatòria. Hem dividit aquesta àrea de rehabilitació en el que nosaltres anomenem sectors. Sectors que hem mirat que cada sector tingui un màxim de 200 habitatges, perquè creiem que és la mesura òptima per poder gestionar més o menys d'una forma que puguem controlar 200 habitatges. Avui aquí tinc una companya que està gestionant tot això i 200 habitatges realment ja és complicat. Anar-te'n a molt més de 200 jo crec que és la mort, no els podràs gestionar. Sí que els pots anar gestionant, perquè a més això implica amb aquest sector de 200 habitatges tindre tots els projectes tancats. Llavors això és molt difícil. Llavors, si un se't bloqueja, pots anar al següent. Si tu agafessis un àmbit molt gran, bloquejaries molts habitatges. I amb els 200 més o menys és una mida que podem controlar. Una vegada feta aquesta àrea de rehabilitació edificatòria, amb la qual identifiquem ja quins... Amb l'àrea de conservació entren tots els edificis. Encara no sabem què li passa a cada edifici. Amb l'àrea de rehabilitació edificatòria, quan la tenim, ja tenim els avantprojectes aprovats i els projectes aprovats per les comunitats. Nosaltres volem que les comunitats els aprovin perquè siguin conscients de que abans d'entrar en el procediment urbanístic, quins són els costos que hauran de suportar per tindre la tranquil·litat de que no tindrem una guerra amb els veïns. Per tant, ja sabem els costos i els edificis. I d'aquells edificis que estan en quin sector, quins juguen i quins no. Perquè poden haver-hi edificis doncs, que, si tenen una IT favorable, no juguin. Doncs, llavors, aquests ja els traiem. Llavors aprovem l'àrea de rehabilitació, aprovació inicial i aprovació definitiva. Quan tenim l'àrea de rehabilitació edificatòria aprovada, ens n'anem a la reparcel·lació, l'aprovació inicial, l'aprovació definitiva. I, en paral·lel, traiem la licitació d'obres, perquè les fem nosaltres. Llavors, a partir d'aquí ja ve el que és la gestió ordinària. És un tema realment molt burocràtic. Penseu, estàvem parlant amb la companya, els primers quatre sectors que hem aprovat, que són 654 habitatges, ens han anat a 4.000 notificacions. 4.000 notificacions, tots els que esteu a l'administració, sabeu l'infern que és això. Has de tindre tot el control, el retorn, els terminis, els desconeguts, els que després no sé què quantos. A més, has d'estar en contacte amb el registre de propietat per tindre tots els certificats de domini i càrregues. Per tant, diguem-ne que és un tema molt feixuc. Qui notifiqueu a banda dels titulars dels habitatges? Notifiqueu també els ocupants amb títol? No, notifiquem només els propietaris dels habitatges. El que sí que fem és, com que hi ha prèviament un acord de comunitat, aquest acord de comunitat, diguem-ne,
és accessible a tothom, perquè es posa, entre altres, a l'edifici. Imagino que la notificació 1 per 1 és a efectes de poder inscriure després al registre de propietat. Sí. Per exigència de registre. Sí. És un infern, però és el que toca. Vam dir, és un tema molt, molt feixuc, però aviam, ens n'estem sortint patint molt. I finalment la reparcel·lació. Són, a més, l'àrea de conservació les vam aprovar, jo crec que el 2021, les àrees de conservació, dels quatre àmbits que actuem, que són el que us he dit, són els de Fons, de Cornellà, Pirineus de Santa Coloma, la Salut de Badalona i Pubillacases d'Hospitalet. Aquestes les vam aprovar, diguem-ne, amb un marc molt, molt ampli. Les àrees de rehabilitació les hem començat a aprovar al juny, si no m'equivoco. Al juny van començar les quatre primeres, ara ja tenim les aprovacions definitives i ara vamos a por la reparcel·lació i la licitació d'obres. Són aquests els tres passos que fem. Per tant, diguem-ne, aquests són els passos, no sé si hi havia... Segueixo, eh? Sí, sí, sí. No, i a més a tots els titulars. Clar, si tens un habitatge amb 7, doncs 7 notificacions que te'n vas. I si dels 7 no en tens un, doncs has d'esperar no només que tots recullin les notificacions, sinó corregir aquells que són desconeguts, o corregir aquells en què ja no són els titulars però encara no han inscrit l'herència, o bé, diguem-ne, i després anar a publicar. Per tant, la notificació de cada un d'aquests procediments, tant la inicial com la definitiva, ens n'estem anant a un mes i mig, aproximadament. I estem anant molt ràpid. I estem anant molt ràpid. Aquí és que tinc que felicitar a la companya perquè ho estem fent amb un temps rapidíssim. Un mes i mig. Poder notificar a 1.000 i escaig persones està molt bé. Hem firmat uns convenis. Tot això, tenim instruments de gestió que ens acompanyen. Tenim una contractació a Correus que ens fa tota la gestió, des de la impressió, l'enviament, el control, és a dir, ens ho fa tot Correus i tot online. Per tant, diguem-ne, anem sabent, diguem-ne, al minut quan es van produint les notificacions, quantes estan depositades, quantes han recollit, quantes no, quan han passat els 14 dies que tenen, o els, és a dir, des de que depositen des de la segona notificació, que depositen, diguem-ne, l'avís, quan han passat els 7 dies ja tenim el minut controlat. Per tant, ja el podem donar com a no notificat i llavors anar cap a edictes. Tot això ens ho fa Correus. A banda, tenim un conveni també amb el Col·legi de Registradors, que també de cara als certificats de domini i càrrega també ho tenim molt pautat amb ells. El que passa que els registradors ens estan començant a maleir, perquè els hi entren ara, doncs allò, 600, jo sé, amb un registre, que té el personal que té, de cop i volta, per en 15 dies, ens té que treure 600 certificats de domini i càrrega. Esclar, alguns criden una mica, però ens ho estan gestionant. Però bàsicament és un mes i mig, el temps de notificació, que no està gens malament. Què ens diu? Que és una mica el que pregunteu. En el cas de que la declaració d'àrea de conservació i rehabilitació no concreti les diverses actuacions de rehabilitació edificatòria que comprèn, aquestes es poden limitar mitjançant el planejament urbanístic o pel procediment de tramitació dels instruments de gestió urbanística. És a dir, nosaltres quan declarem l'àrea no sabem encara el cost, perquè això implicaria tindre de 5.000 habitatges als projectes. És impossible, el cost és inassumible. El que fem, per tant, és declarar l'àrea, allà podem posar una sèrie de drets que l'Ajuntament després pot aplicar, si vol, i després ja anem al que us havia dit, àrees de rehabilitació edificatòria i la reparcel·lació. El projecte de limitació de les actuacions de rehabilitació edificatòria ha d'incorporar una memòria justificativa, l'avaluació econòmica de l'actuació, la representació gràfica de l'àmbit que comprèn, el qual pot ser discontinu i referir-se a una única finca o incloure un conjunt de finques quan els beneficis i les càrregues siguin comuns a totes elles. Per tant, diguem-ne, no fem una àrea amb la qual no té que estar tots els edificis d'aquella àrea, pot ser discontinua, que és el que estem fent. Tots aquests documents, si algú està interessat en aquests documents, avui no entrarem a veure els documents, però els teniu penjats a la web del Consorci Metropolità de l'Habitatge, que són les 3 Ws, cmh.cat. Els teniu penjats a la web, tots els documents, els documents d'informes, memòries, és un document impressionant.
El PowerPoint, sí. Ah, no, el PowerPoint jo l'he deixat a l'escola i us el faran arribar, eh? Però jo dic, els documents concrets, és a dir, que si algú de vosaltres s'ho planteja en algun moment, suposo que voldreu saber i conèixer quins informes s'han fet, el contingut, quins són el contingut de les resolucions, tot això ho trobareu a la nostra web, perquè el tenim allà exposat. Què més? Anem justos a temps, eh? Vaig avançant, i si no, en cas, després ja tornem a les preguntes. L'autorització del projecte de les obres de rehabilitació requereix l'audiència prèvia de les persones interessades i pot comportar l'autorització per ocupar mentre subsisteixi l'edificació, són reservats a sistemes urbanístics o terrenys privats inedificables en els supòsits a què fa referència l'article 9 bis, i nosaltres no entrem en això. El projecte de distribució dels beneficis i càrregues de l'actuació regeix pel que fa als aspectes formals i substantius per les normes que regulen els projectes de reparcel·lació, el que us estava explicant abans. D'acord amb les particularitats següents en edificis de propietat horitzontal, que és el que estem treballant nosaltres. I ens diu, els costos derivats de l'actuació i els beneficis imputables a ella, incloent-hi els ajuts públics de caràcter col·lectiu i els altres ingressos d'aquesta naturalesa que hi siguin vinculats, s'han de repartir en proporció a la quota respectiva de participació en la comunitat de propietaris. Per tant, aquí ja ens està marcant com han de pagar els propietaris i com s'imputen les ajudes. En el cas que l'actuació comporti l'ampliació de l'edifici per construir nous pisos o locals, que nosaltres no ho fem, aquí el que ens diu és com s'imputen aquests beneficis a aquest nou aprofitament urbanístic, com es distribueix entre els propietaris existents. Nosaltres això no ho estem fent, perquè, com us he dit, anem a llocs on la densitat és altíssima i no podem, diguem-ne, ni estar en el de fons ni en el casc antic del nucli urbà de Pirineus, a afegir més sostre, perquè és que és impossible. Els ajuts públics per al pagament o finançament de les quotes corresponents als costos d'actuacions que estiguin fixades per l'administració sobre la base de condicions socioeconòmiques de les persones afectades, encara que puguin servir per a la justificació de la viabilitat econòmica de l'actuació, no poden ser objecte de distribució. Evidentment, el que us he explicat abans, si hi ha una persona que té un ajut individual, no és el mateix que l'ajut de la comunitat. Aquest de la comunitat, a l'individual, a nosaltres ens serveix per justificar l'operació econòmica, tot i que l'operació econòmica està justificada, per una banda, per les subvencions i, per una altra banda, per les quotes. D'entrada, tu ja tens el 100%, perquè amb les quotes ho tens. Ara bé, amb les quotes el que sí que dius, mira, tindrem aquests que les pagaran així, aquests que les pagaran d'aquesta forma, i uns que no poden pagar, doncs rebran un ajut individual. Aquest ajut individual em serveix per explicar la viabilitat econòmica de l'operació, però no entra dintre de l'equidistribució dels beneficis, perquè és individual. L'administració, en el seu règim d'ajuts, pot condicionar la subvenció de la quota de rehabilitació a l'obligació de la persona propietària no transmetre ni cedir de manera onerosa l'ús de finques on no ha incrementat la renda en un termini concret en els termes en què s'estableixin. És a dir, això ara va vinculat a polítiques d'habitatge. Si estem fent una actuació pública, intentem que aquesta actuació pública no suposi que es disparin els preus dels habitatges en aquesta zona, que es venguin els habitatges i entrin algú que ens pugui distorsionar el mercat en aquell àmbit, o bé que aquelles actuacions als propietaris que se'n beneficin i tinguin llogats els habitatges que no incrementin la renta durant alguns anys. Això lliga amb aquesta discussió que hi ha pública ara sobre la regulació dels preus de lloguer. En aquest cas, no ve per una llei de l'habitatge que ha estat aprovada, que ja veurem què passa amb el Constitucional, si s'aprova o no s'aprova, però aquí sí que es diu, a través de l'instrument urbanístic, ho podem limitar. Nosaltres, en aquest cas, no estem limitant en aquests casos. Entre altres casos, entre altres coses, perquè sí que és cert que tenim un parc de lloguer, però no tenim cap tipus de mixtura social amb aquests barris. Per tant, que hi hagués una mica de mixtura social, no estaria mal amb aquests barris. Ara mateix tenim un monocultiu social que no ajuda aquests barris a tirar endavant. Per tant, el que ens interessa és que no siguin sent barris només d'acollida, sinó que també hi pugui vindre, diguem-ne, nous llogaters, nous propietaris que aportin aquesta riquesa al barri. Les quotes corresponents als costos de les actuacions de rehabilitació edificatòria es liquiden i són exigibles d'acord amb la regulació que per a les quotes d'urbanització del sistema d'actuació per reparació estableix el títol 4. És a dir, ens diu aquí com podrem cobrar aquestes quotes i nosaltres el que fem és finançar-les als propietaris. Després us explicaré com les financem, perquè no és fàcil. És a dir, per finançar-les has de tindre un fons econòmic important.
Diu, en el cas que una actuació de transformació urbanística en sòl urbà comprengui actuacions d'arbitració edificatòria, que és el cas, els projectes d'obres d'arbitració i distribució de beneficis i càrrecs poden ser aprovats separadament, d'acord amb el que preveu aquesta disposició, sense perjudici del compliment per part dels propietaris de la resta de deures. Què és el que fem? Primer aprovem l'àrea d'arbitració i després aprovem la reparcel·lació. En definitiva, és el que estem fent nosaltres. Les obres de rehabilitació edificatòria no incloses en els àmbits habilitats d'acord amb la part 4 s'han d'executar de conformitat amb la legislació civil, faltaria. Quan l'execució d'obres de rehabilitació requereixi la desocupació d'habitatges afectats, no és el cas, així com l'enderroc d'un edifici d'habitatges, és condició necessària per atorgar el títol administratiu que habiliti per executar les obres esmentades que la persona promotora faci, diguem-ne, compleixi amb el deure de reallotjament que hem vist abans. És a dir, per tant, tu has de garantir com a administració actuant que si en algun moment has de desocupar un habitatge, doncs garantir un reallotjament. Però això, diguem-ne, està aquí, però ja era així quan es feien actuacions urbanístiques tradicionals. Finalment, ja ens anarem a la llei del dret a l'habitatge, que ens diu l'àrea metropolitana de Barcelona és competent per declarar, amb l'audiència prèvia dels municipis afectats, les àrees de conservació i rehabilitació a què fa referència l'article 36, fins i tot per delimitar actuacions de rehabilitació edificatòria en el medi urbà d'interès metropolità i d'assolir la condició d'administració actuant per a la gestió urbanística de les actuacions esmentades. La llei de l'habitatge només contemplava com a administració actuant o bé la pròpia Generalitat o els municipis. Què passa? Que la llei de l'habitatge s'oblida de les estructures supramunicipals. En aquest cas, el que ens ocupa, l'àrea metropolitana. Llavors, el que sí que es va demanar és poseu a l'àrea metropolitana que tingui aquesta capacitat, o mitjançant els seus ens, que tingui aquesta capacitat de ser administració actuant. Això es va incorporar a la disposició addicional 26a de la llei de l'habitatge i l'àrea metropolitana ha recollit aquesta competència i ens l'ha delegat al Consorci Metropolità. Estem adscrits a l'àrea i som els que tenen les competències en matèria d'habitatge, de rehabilitació en aquest cas. Què ens diu l'article 36 de les àrees de conservació? Diu, els municipis, per a promoure la rehabilitació d'immobles en àrees especialment degradades o evitar processos que puguin comportar riscos per a la cohesió social, poden delimitar àrees de conservació i rehabilitació amb un tràmit previ d'informació pública i d'audiència de les altres administracions concernides. La delimitació de l'àrea ha d'incloure memòria explicativa i justificativa, dades urbanístiques, explicació de la estructura social, condicions físiques, plànols d'informació, delimitació de l'àrea, relació de les propietats afectades, d'acord amb el que consti el cadastre i en el registre de la propietat. Sí, novament això ho trobareu a la nostra web. Tots aquests documents respecte a les quatre àrees que tenim declarades les trobareu a la nostra web. I aquí és una cosa que és interessant, que després ara la vincularé respecte a alguns aspectes de gestió. La declaració d'àrea de conservació i rehabilitació porta implícita declaració d'utilitat pública de les actuacions i la necessitat d'ocupació dels terrenys i els edificis afectats als fins d'expropiació, d'imposició de servituds o d'ocupació temporal dels terrenys. Si les necessitats, els mitjans econòmics financers de què hom disposa, la col·laboració d'una iniciativa privada, les altres circumstàncies concurrents justifiquen la conveniència del mecanisme expropiatori. Per tant, ja només declarant l'àrea, el que pots incorporar és la necessitat de determinades expropiacions. Aquestes expropiacions és en un marc genèric, però ens podem trobar en alguns casos en què la solució perquè en aquella comunitat tiri endavant, perquè aquella comunitat és un desastre, però un edifici, imagineu-vos-ho d'una entitat financera, que allò és un conflicte brutal amb el barri. Doncs amb aquests mecanismes, de l'àrea de conservació, una de les coses que puguis fer és expropiar. Has de tenir els diners i fer tot el procediment. Però bueno, és una de les solucions que permet actuar directament, cosa que si no tens els interlocutors, només vas amb sancions, desallotjaments, però segueixes tenint un problema en allà. Llavors, una vegada ja, diguem-ne, et fas teva la propietat, doncs en allà pots fer alguna cosa. L'acord de declaració d'una àrea de conservació i rehabilitació ha d'establir expressament els drets i deures del propietari o propietària dels ocupants legals i les habitacions de les administracions en el marc del que estableix l'article 37. Ara hi anirem. Si la declaració d'una àrea comporta l'obtenció de finançament, doncs s'ha de fer d'acord amb el departament que tingui les competències en matèria d'habitatge. En aquest cas, com que nosaltres sí que portem finançament
públic, que és a través de les ajudes, que sí que cert, són, venen del Pla Estatal o dels fons Next Generation, però que qui els gestiona a Catalunya és la Generalitat de Catalunya, en aquest cas, a través del Departament de Territori, doncs quan es vam declarar sí que ens vam haver de posar d'acord amb ells i no ens vam posar cap problema. Quan la delimitació afecti més d'un terme municipal pot ser moneguda pels municipis interessats o pels departaments competents, que han de consultar prèviament els municipis, els corresponents òrgans urbanístics de la Generalitat, d'acord amb els directius del departament i seguint el procediment que estableix la legislació urbanística, tramiten la delimitació. Aquí és quan afecta a diversos municipis. En el cas de l'àrea metropolitana, nosaltres el que hem fet, no tenim cap àrea que afecti a diversos municipis, tot en que tenim dos de colindants, que són la de Santa Coloma i la de Badalona, són colindants, però són cadascuna pel seu municipi, però el que sí que hem fet és, de cara al tema de l'audiència prèvia, firmar un conveni amb els ajuntaments, amb el qual estàvem, doncs, les condicions de l'àrea de rehabilitació, que és el que farà l'Ajuntament i que és el que farà nosaltres. Una de les novetats que aquí hem fet, i aquí sí que hem anat, diguem-ne, jugant tot el que hem pogut amb la normativa i quasi jo diria fent innovació, complicada, però ens hem sortit, és aquí hem declarat l'utilitat pública. Les obres les fa el Consorci. Llavors, la teoria ens diu, ara no és el que fem, quan es fan obres has d'anar a un sistema de demanar la llicència, etc. Sabem que els tràmits de llicència no són senzills, els ajuntaments no tots tenen suficient personal, per tant, aquí podíem tindre un tap, un tap que ens endarrerís molt tot el procés. I es van fer dues coses. D'una banda, es va modificar l'ordenança metropolitana per facilitar totes les llicències d'aquelles obres que no són les que nosaltres fem, de les obres generals que fan els propietaris que no estan dintre d'una àrea de conservació, en el sentit de dir que es podien fer la majoria de les obres, per un comunicat que en un mes era silenci positiu. Per tant, aquí, diguem-ne, hem solucionat allò que hem solucionat. Hem facilitat que les obres no estiguin aturades mesos pendents de la llicència. I la majoria dels ajuntaments metropolitans ho han incorporat a les seves ordenances. Però per aquelles obres que fem nosaltres, el que hem fet és dir, com que això és una obra pública, hem declarat l'utilitat pública, és una obra pública, no anirem per la via de llicència. Això ens estalvia les taxes, que els estalvia els propietaris al final, sinó que anem per la comunicació d'una obra, la comunicació d'un projecte públic, que és com quan l'àrea metropolitana fa, jo què sé, actua en un carrer o en un espai públic, li envia la comunicació a l'Ajuntament, l'Ajuntament té 10 dies per dir el que tingui que dir, i s'entén que ja té l'autorització administrativa per fer les obres. Aquí fem el mateix. Nosaltres, com a consorci, enviem un informe en el qual diem totes les característiques de l'obra, què és el que es fa, quin és el cost que té, com es fa i quins terminis, i després l'Ajuntament, el responsable màxim tècnic, ens dona un vistiplau, firma el regidor, i ja tenim, diguem-ne, l'autorització administrativa. Això és una cosa que agilita bastant la gestió. També és cert que amb els convenis que hem firmat amb l'Ajuntament, el que hem fet és incorporar tècnics municipals en una comissió de seguiment. Per tant, els tècnics municipals que al final acaben posant el vistiplau han estat al corrent de tots els projectes, com han anat evolucionant i com s'han anat, diguem-ne, redactant aquests projectes. Per tant, ells tenen, diguem-ne, el coneixement. Aquí ens diu que si per decret del govern, si els ens locals afectats no actuen, el departament que ha fet la declaració d'una àrea de conservació i rehabilitació pot aprovar-ne la limitació i subrogar les tasques municipals a què fa referència a aquest article. És a dir, el que deia abans, que la Generalitat pot fer d'administració actual. Què pot comportar una àrea? L'aprovació de normes, plans i programes de conservació i rehabilitació d'habitatge que especifiquin justificadament el deure de conservació, l'adopció d'ordres d'execució dirigides al deure de conservació. Si el cost supera el límit del deure imputable als propietaris, la Generalitat poden sufragar a sol·licitud dels propietaris la part d'accés i suspendre els procediments de declaració de ruïna afectats. Això jo no ho he vist que s'apliqui. I, a més, diguem-ne, la primera part, que és l'aprovació de normes i plans i programes de conservació, no necessita un ajuntament, una àrea de conservació per aprovar-los. Ja ho podia fer, però aquí d'alguna forma ho volen vincular a l'àrea de conservació. I la incorporació del que estableix l'article 15 en relació a l'exercici dels drets i tempteig i retracte. Això sí que és una cosa important pels ajuntaments, perquè pel fet de declarar l'àrea de conservació pot executar, si vol,
els drets i retractació sobre les finques. Tal forma que el que dèiem abans, si es produeixen unes transmissions que tu veus que poden, diguem-ne, fer perdre la identitat del barri, l'Ajuntament podria actuar. L'autorització per enderrocar immobles hagi de tenir un informe favorable al departament, vale, i que això permeti incrementar el parc residencial. La creació d'un òrgan administratiu on és gestor que impulsi el procés de rehabilitació, en aquest cas som l'administració actuant. La subscripció de convenis de rehabilitació, en aquest cas nosaltres convenis de rehabilitació no, perquè ens n'anem a la via urbanística. I la obligació d'incorporar al mercat immobiliari els immobles desocupats en un termini concret i d'acord amb el que estableixi la mateixa declaració. Amb això ja la llei de l'habitatge ja tenia altres instruments. Simplement el fet de que tinguis l'àrea de conservació et dona més força. I hasta aquí la part, diguem-ne, més estrictament jurídica. Ara el que us explicaré és quina estratègia hi ha amb tot això. Abans, fins i tot de la modificació, nosaltres ja estàvem treballant amb una estratègia, diguem-ne, que abordés tot l'arc metropolità. I llavors el que vàrem fer va ser una diagnosi de tot el territori, veure què passava amb aquests edificis, quins conflictes hi havia, i veure com podien delimitar. Delimitar diferents àmbits que requereixen diferents instruments de gestió en funció d'uns indicadors. Els indicadors, pots utilitzar 1.000 indicadors, al final sempre et portaran al mateix tema. Aquí l'objectiu era tindre uns àmbits que fossin definits d'una forma, amb uns indicadors senzills, objectius i fàcils d'explicar, diguem-ne, als 36 municipis. Perquè aquí el conflicte, quan està, bueno, 35 en el nostre cas, són 36 municipis a l'àrea metropolitana, nosaltres actuem sobre 35 perquè Barcelona té un consorci propi. Per tant, actuem sobretot a l'àrea metropolitana, menys la ciutat de Barcelona. Però d'alguna forma que poguessis explicar als 35 municipis el per què un té una zona i l'altre no en té. Si és objectiu, doncs al final és fàcil d'explicar i no genera conflicte. Quins són els que vam utilitzar? L'antiguitat dels edificis és una dada fàcil d'entendre i normalment l'antiguitat et diu bastant, per desgràcia, del sistema de conservació i sobretot de les necessitats d'eficiència energètica. La renda familiar disponible. La renda familiar disponible també és ara, abans era més complicat d'obtenir, ara per seccions censals és bastant fàcil d'obtindre. La capacitat de gestió en funció d'ajuts sol·licitats en convocatòries anteriors, aquesta era una informació que teníem nosaltres del Consorci, amb la qual el que hem fet ha sigut posar sobre un mapa tots els edificis que s'han acollit a convocatòries anteriors. Això que ens mostra quins edificis, si estan molt concentrats o si simplement és una cosa dispersa, la realitat és que es concentren més i més en zones, diguem-ne, amb major capacitat econòmica. És a dir, hi ha una impermeabilitat de les subvencions que no arriben a determinats barris. Per què? Perquè la gent no té capacitat d'autoorganització o perquè ho veu molt complicat o perquè realment no tenen la capacitat, diguem-ne, d'obtenir-ho. Per tant, aquells barris que tenen més capacitat d'autoorganització, les comunitats que han accedit a més subvencions, diguem-ne, no són els prioritaris per nosaltres. No vol dir que no s'hagin de fer obres allà, però no són els prioritaris. I finalment, els consums energètics. Els consums energètics ens poden indicar dues coses. D'una banda, mirar objectivament què és el que hauria de consumir un edifici tipus que ara compleixin la normativa actual, que ens digui aquest edifici hauria de consumir X i està consumint molt més. Doncs aquest edifici, una de dues, o està fent un mal ús o no té les condicions que hauria de tenir un habitatge actual amb criteris d'eficiència energètica. Per tant, allà estem perdent energia. Però per una altra banda ens diu el contrari. Edificis que haurien d'estar consumint X i estan consumint molt menys. En aquí el que tenim és allò que s'anomena pobresa energètica. És a dir, però pobresa energètica no en quant a l'edifici, sinó en aquest cas en quant a les persones, que simplement no gasten perquè no poden. Llavors, en aquí el que tenim és allò que li diem el fred domèstic. Per tant, si tu, diguem-ne, ajuntes antiguitat, capacitat de captació de subvencions, la renta familiar i el fred domèstic, et surt de seguida una foto molt clara d'on tens que actuar i on no és tan important
que es mereixi esforços de personal, d'incentivació, perquè són llocs que ja tenen una dinàmica. No vol dir que no s'hagi de fer res, però tenen una dinàmica. Això com ho hem concretat? Doncs hem dividit a tota l'àrea metropolitana el que nosaltres n'hem dit 5 CMHs, 5 àmbits, més els d'origen públic. Els d'origen públic tenen unes dinàmiques diferents a tots aquests. El CMU són l'1, són els que diguem-ne tenen més capacitat d'autoorganització, estan clarament per sobre de la renta familiar disponible mitjana de l'àrea metropolitana, el 2, que estan a la part però una miqueta per sota, el 3, que estan diguem-ne ja bastant per sota, i el 4, que és que estan amb una vulnerabilitat extrema. Els 5 són les unifamiliars i l'habitabilitat. Per tant, diguem-ne, això ens dona, diguem-ne, tota l'àrea metropolitana la foto d'on tenen que actuar. A nivell de finançament, el que hem fet és establir el finançament dels Next Generation distingeix entre barris i edificis. És una confusió que al final els percentatges dels ajuts són els mateixos, l'únic és el sistema de poder accedir a les ajudes i els topalls per habitatge, que en el cas de barris són 1.000 i escaig euros més que en el cas d'edificis, però el percentatge de subvenció és el mateix. I nosaltres hem fet tot el que és a l'àmbit 2, a l'àmbit 3 i a l'àmbit 4 com a barris, i els polígons d'origen públic també com a barris. Però dintre del 4 són els que ens hem quedat nosaltres, que són els d'extrema vulnerabilitat, que és on nosaltres ja fem d'administració actuant. Mentre que el 2 i el 3 deixem que les comunitats amb un major suport, major informació, puguin accedir a aquestes ajudes. Us deia, l'àmbit competencial del Consorci Metropolità, els 35 dels 36 municipis de l'àrea metropolitana, no és el cas de Barcelona. Això ens dona que aquí estem parlant de 133.000 edificis, més de 600.000 habitatges, dels quals 400.000 són anteriors al 1981. Que siguin anteriors al 1981 vol dir que pocs d'ells o cap d'ells té cap mesura d'eficiència energètica, perquè abans no eren exigibles. I molts d'ells tenen problemes d'accessibilitat. Per tant, aquest és el focus prioritari en el que ens hem de concentrar. Els ajuts van per tots, però nosaltres com a consorci ens concentrem més en aquests. Això no vol dir que un edifici del 1990 no pugui tenir ajudes. Si mirem del que hem vist, dels indicadors, quina és la necessitat potencial de rehabilitació dels... Sí. Sí, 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 sí. Ara la mostraré, però també a la web del Consorci, si no de l'àrea metropolitana, tens tot el pla metropolità. És un totxo de, no sé, 100 o 200 pàgines, però ho tens tot allà explicat. Està en un mapa, ara el veurem també. Què ens diu la necessitat potencial? Si mirem per renta mitjana, el que ens diu és que a major renta la necessitat potencial de rehabilitació és molt menor. Per què? Perquè ja han actuat molta d'aquesta gent amb els seus edificis. En canvi, a menor renta, les actuacions de manteniment que s'han fet han sigut molt escasses. Per tant, el potencial de rehabilitació és molt més alt. És aquí on hem de concentrar els esforços. Si mirem el que us estava explicant ara abans en gràfics, convocatòries anteriors, on se n'han anat els diners de les subvencions? Doncs majoritàriament a les rentes més altes. Que vol dir que no, les rentes més baixes són impermeables als ajuts. La gent no hi arriba o no som capaços des de l'administració de fer que arribin. Per tant, novament, aquí, a les més baixes són les que ens concentrem, que són les que diem barris vulnerables, que és on actuem com a administració actuant. Però les altres estan força lluny dels altres. El mapa que em demanàveu, això és el que tenim tota l'àrea metropolitana, diguem-ne, distribuïda per sectors. Això ho teniu dintre també de la nostra web i ho veureu, que són els diferents CMHs. Què vol dir els diferents CMHs? Si agafem l'1, el que diem és barris amb totes les seccions censals amb un nivell de renta familiar superior als 36.000 euros. Aquí, nosaltres el que fem és, bàsicament, difusió entre agents, vol dir que ho expliquem als col·legis, ho expliquem als constructors, tenim una web de suport, subvencionem els projectes perquè és el que ens donen els ajuts, tenim un finançament públic, en aquest cas ara ja el finançament públic és menys important perquè ha entrat ja el finançament privat, hi ha molts de bancs que ja donen ajuts a comunitats, i les subvencions del 35%. Això està antiquat perquè era de quan vam fer el pla metropolità, que hi havia uns ajuts, i els únics ajuts que hi havia eren els de l'ICAEN. En aquest cas els ajuts són fins al 80%. Però no actuem més.
amb el CMH 2 vol dir nivell de renda entre... Hi ha dues seccions censals amb un nivell de renda entre 24 i 28.000 o una o més entre 28.000 i 36.000. Per tant, surten aquests barris. Aquests, diguem-ne, ja no són ben bé vulnerables, però comencen a tindre cert punt de vulnerabilitat. Aquí què fem? Doncs el mateix que hem fet abans, l'únic que fem és aportar una mica més de suport al CMH2, però no, entenem que no cal massa més. Amb el CMH3 ja ens anem dues seccions per sota de 24.000 de renta o tres o més entre 24.000 i 28.000. Per tant, aquí estem afinant a certa vulnerabilitat. Què és el que fem aquí? Doncs, a més de tot el que havíem fet amb tot l'anterior, oficines de barri, subvencionem la conservació i accessibilitat i ajuda retornable, que vol dir allò del 100% que us havia dit. Això ha canviat des que es va redactar el pla, perquè ara amb els nous ajuts això és universal, però aquesta era la intenció. I el CMH4 són els barris més vulnerables de l'àrea, que bàsicament es concentren, ja ho veieu, Hospitalet, Cornellà, Santa Coloma i Badalona. Aquests són els que, una vegada fets tots aquests indicadors, són els més vulnerables. Això és objectiu a nivell d'àrea metropolitana. Què passa? Quan baixes a cada ajuntament, jo entenc que cada un de vosaltres em diu, ostres, jo tinc un barri, vaja, vulnerable. Val, el barri vulnerable, aviam, que ningú s'ofengui, a Sant Cugat hi ha un barri vulnerable. Però tu quan comparis el barri vulnerable de Sant Cugat amb el barri vulnerable de Sant Ildefons, no tenen res a veure. No tenen res a veure. Clar que cada municipi percep que aquell barri vulnerable és el seu problema. Però si ho posem amb el mapa de tota l'àrea, no és equiparable. És a dir, a nivell d'àrea, aquell seria un 3 o seria un 2. Però no podríem dir que fos un 4. Per tant, els instruments han de ser homogenis per tots. Això, a més d'aquests mapes, si algú li interessa, a més d'això teniu l'Observatorio de Vulnerabilitat Nacional, que és una web del Ministeri del MITMA, val? Del Ministeri de Medi Ambient, que també analitza el nivell de vulnerabilitat a tot l'Estat i que baixa utilitza més indicadors per al final arribes a les mateixes conclusions. I aquí fem el que us he estat explicant avui, no? Que és l'apliquem totes les àrees de rehabilitació. A més d'aquesta estratègia que es va fer el 20 per part del Pla Metropolità de Rehabilitació d'Habitatges, també s'ha aprovat el PDU, que suposo que us n'ha parlat abans l'Enric. Aquí ja el PDU estableix, diguem-ne, un objectiu, no? Que és la qualitat del medi urbà. Diu, té per objectiu assolir una ciutat més saludable, sostenible, per millorar la salut i el benestar de la població. Per aconseguir-ho, parteix tant de la millora ambiental de l'espai públic com de l'estat de l'edificació. A la llum del nou escenari, cobra el canvi climàtic. Quatre estratègies confirmen aquests eix. Recompondre, rehabilitar, renovar i naturalitzar. Aquí sempre hi ha una discussió, això està escrit, diguem-ne, per arquitectes, rehabilitar per neix és conservació, renovar vol dir millores. Per tal d'assegurar la millora del parc d'habitatge, el PDU planteja dos instruments. D'una banda, l'estratègia en sòl urbà, especialment els que tenen més incidència sobre el parc construït que formen part de l'eix de qualitat del medi urbà, rehabilitar i recompondre. D'altra banda, l'identificació dels àmbits de regeneració urbana que requereixen actuacions més integrades. Això, si ho complementem amb el pla metropolità, més o menys estem bastant avançats. Però el PDU també marca aquesta línia de dir no hem de confondre'ns de voler actuar a tot arreu igual. És a dir, hi ha situacions diferents que requereixen instruments diferents. Que d'alguna forma ja és el que estem fent. Com estem actuant nosaltres amb això? Ara us explicaré la part de com ho gestionem, que és la part més complicada. Nosaltres, per gestionar això, el primer que fem és entrar en un barri, parlar amb l'Ajuntament, parlar amb els agents socials d'aquells barris, si hi ha associacions de veïns, si hi ha alguns altres agents, i explicar que volem anar allà i què és el que volem fer i com ho podem fer. Una vegada hem fet aquesta primera explicació, l'Ajuntament, evidentment, està conforme i tots els agents ho veuen bé, llavors ja nosaltres ja anem a fer una primera reunió, que és el nostre punt de partida, amb el qual convidem a tots els veïns d'aquell sector on volem intervenir. I els expliquem el projecte, els donem un fulletó i els expliquem el projecte
Llavors, aquí hi ha que els hi vagin sonant. I sobretot els hi avisem que a partir d'aquella reunió comencem a posar equips amb el territori. El primer equip que intervé és un equip de mediació. Li diem de mediació, en aquell moment no estan mediant, estan fent informació. En realitat és un equip de prospecció. Quina és la finalitat d'aquest equip? Primer, informar tots els veïns, un a un, habitatge per habitatge. Informar-lo de quin serà el procés, com anirà, quin és el que han de fer ells, què és el que farem nosaltres, quins mitjans els hi posarem i al final els hi farem nosaltres les obres. I com es configura l'acord de comunitat. Aquest instrument urbanístic el que té sobretot és, si nosaltres anem a una comunitat i els hi diem posin-se d'acord per fer aquestes obres, el primer problema és que es comencen a mirar entre ells. I diuen, és que aquell no paga, és que aquell deu 3 mesos, és que amb aquest no en parlo i a més no penso fer el mateix que ell. Llavors això és un drama a la comunitat. L'avantatge de l'instrument urbanístic és que els hi diem, oblidi-se'n del que no paga. El problema del que no paga és un problema meu a partir d'ara, per aquestes obres, no per tot el que digui la comunitat, però per aquestes obres és un problema meu. Si no paga, com que anirem a través de quotes urbanístiques, ja me n'encarregaré jo d'ell. Vostè oblidi-se'n, pagui el seu. Ah, i si no paga, no tindré que pagar jo, que és el que passa normalment a les obres. Si n'hi ha 3 que no paguen, diu, jo tinc que pagar l'un d'aquests 3 i després recuperar-ho i llavors veurem què diu el jutge i per molt que digui el jutge, si no té diners no m'ho pagarà. Doncs llavors diuen, no, vostè centri-se en el seu i oblidi. Clar, això engrassa moltíssim a l'acord de comunitat perquè treus la conflictivitat que hi ha entre veïns. Això és la gran avantatge de l'instrument urbanístic. La gran desavantatge és el burocràtic que és. És una paperassa que ens hi morim. Però la gran avantatge sobretot és aquesta. Treure de la comunitat la conflictivitat entre veïns. I això és el que ens ajuda molt a fer aquestes actuacions de rehabilitació. I aquesta és una de les funcions que tenen el servei de mediació. Perquè això, quan ho fas en una sala amb tots els veïns, no s'atreveixen a preguntar pel veí que potser està al costat, perquè acaben tenint una bronca. Però quan estan al servei de mediació, que van habitatge per habitatge, allà la gent ja sí que pregunta. I els altres són experts i ja saben com treure i com explicar possibles, diguem, perquè tenen molta experiència, possibles objeccions que tenen, que quan n'has fet 10, tots et pregunten el mateix. Per tant, ja diguem-ne, pots anar avançant perquè hi hagi gent que no t'ho pregunta, però subconscientment ho té present. A més, intentem, en la mesura del possible, obtenir dades telemàtiques. Això, quan vam començar, pensàvem que triomfaríem. Clar, estem anant a població molt envellida, que dius, deme su email, pues como que no. Llavors, bueno, al final hem anat, pues em sembla que tenim, no sé si és de 1.000, de les últimes que hem fet, de 1.000 notificacions, jo diria que un 20%, no, Sònia? 20% de telemàtiques. Bueno, ja és. Però vaja, els altres, papel i com a tota la vida. A més, ens trobem en comunitats de propietaris que no estan constituïdes. Clar, per nosaltres és un problema, perquè l'objecte és la comunitat al final que fa l'obra. Llavors, aquí les constituïm. Els constituïm nosaltres, els hi fem tots els papers, tot el que necessiten els estatuts, l'alta, tot, els hi constituïm i els hi ajudem a arrencar i funcionar com a comunitats. Després d'haver-ho explicat, el que fan és, diguem-ne, preparar el terreny perquè quan entrin els tècnics tindran que anar a parlar amb cada comunitat i amb tots els veïns. Per tant, el que fan és aplanar el camí perquè els tècnics quan entrin ja es troben una comunitat més, diguem-ne, més predisposada, que no es troben una comunitat que d'entrada els engegui dia. Ja, quan entri i diuen que anem a fer totes les obres i no sabem res d'abans, els fotran escales a baix. Llavors ja si ha anat un equip de mediació, els ha preparat i els ha dit, per exemple, quan van als tècnics, mira, en aquesta comunitat teniu aquests llogaters, teniu aquest habitatge ocupat, teniu aquest habitatge que, escolta, estan molt a favor de les obres i en teniu aquest altre que no en vol saber res. Doncs clar, els tècnics quan entren allà ja saben que es trobaran i saben també com poder actuar. Després tenim 2 equips tècnics, això cada administració ho fa diferent. Nosaltres hem optat per tindre un equip d'arquitectes i un equip d'aparelladors. No se'n pot dir així ben bé, perquè en realitat tots poden fer de tot, els aparelladors no poden fer de tot, però sí els arquitectes. Però al final són un equip d'arquitectes i un equip d'aparelladors. Els arquitectes el que fan és redactar el projecte, fan primer l'AIT. Nosaltres hem d'entrar en uns edificis que hem declarat una àrea de conservació, però no sabem què els hi passa. Per tant, el que fan és
una diagnosi de l'edifici. Van a veure com està l'edifici. La majoria d'ells, si treballem als ajuntaments, els ITES jo crec que l'han fet un 8% o 10% dels edificis de Catalunya, per tant, poquíssims. Per tant, la majoria no tenen ITES, tot i que sigui obligatori. Per tant, els hi fem l'ITE i els hi diem, mira, tens aquests problemes, aquest problema façana, aquest amb instal·lacions, o hem trobat una patologia, o tens goteres a la coberta, i això s'ha d'arreglar, sí o sí. Això seria la part de conservació que els hi diem, sí o sí ho has d'arreglar. Però escolta'm, ja que has d'arreglar això, et proposem fer altres coses. Llavors, el primer ens diu, bueno, i això quan em costarà? Bueno, si tu vols jugar amb el nostre programa, ara nosaltres, perquè els projectes no es paguen, els paguem nosaltres, els regalem, ara per ara. Llavors els diem, si tu vols jugar amb nosaltres no farem un projecte per regalar. Si tu vols seguir jugant i estar convençut, fem un acord que vols incorporar-te al programa, nosaltres et farem un avantprojecte, que l'avantprojecte encara no et comprometrà res, però sabràs exactament una aproximació bastant certa dels costos, del que vols fer i del que costarà a cada veí. I amb aquest avantprojecte ja anem parlant, els tècnics van parlar amb els veïns, doncs de fer la conservació, l'aïllament, si volen plaques solars, si volen ascensor o el que sigui. Pactant sempre amb els veïns. Un cop els veïns ens ho aproven i diuen, doncs, de tot el que diu l'arquitecte amb aquest avantprojecte que es pot fer amb aquest edifici, nosaltres volem fer això, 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 i allò no ho volem fer. Vale. Doncs, una vegada la comunitat diu, volem això, els diem, vale, tornem a firmar un acord de comunitat, amb el qual, a més del programa, voleu que ho redactem el projecte sobre aquestes coses que heu decidit vosaltres, que els arquitectes us han informat el preu aproximat, i anem a redactar el projecte, que tampoc us costa res. Ara es redacta el projecte, se'ls explica ja allò a la coma el que consistiran les obres i els costos, i normalment la comunitat ho aprova. Llavors, una vegada tenim el projecte aprovat per la comunitat, i de totes les comunitats del sector, és quan anem a redactar l'àrea de rehabilitació edificatòria i la reparcel·lació i la licitació d'obres. Fins a aquest moment, com que encara no sabem qui jugarà i qui no jugarà, doncs hem d'anar esperant. A més, fan el seguiment de les obres. El que sí que és molt important és que els arquitectes els tenim al terreny, és a dir, no els tenim en un despatx. Aquesta és una obsessió meva, més. És a dir, jo vull que els arquitectes no estiguin en un despatx fent un projecte que després ens l'envien i tingui que enviar jo no sé qui a explicar-ho. No, no, no. Si ells són els que han redactat el projecte, ells són els que els van explicar. Si algun veí s'ha d'emprenyar, que s'emprenyin l'arquitecte, perquè serà la forma de que corregirà el que tingui que fer. Si no, estarà en un despatx i dir, a mi les bronques me dan igual. No, no. La cara que trencaran, primera serà la teva. Després ja vindran a per mi, però la primera serà la teva. I els de l'acord Marc II, el que fan és assegurar-nos que les medicions que ha fet l'arquitecte siguin correctes i validar que els preus que ha posat l'arquitecte siguin correctes. Això és per evitar o tindre la seguretat de que estem, diguem-ne, tots alineats, que no hi ha masses diferències entre un projecte i un altre. I tots dos, evidentment, fan el seguiment de les obres. Quins instruments financers que em preguntàveu abans? Doncs aquestes són les subvencions que tenim. Nosaltres tenim, per subvencions, el CMH, d'acord amb els fons Next Generation que pertoquen a Catalunya, li pertoquen al Consorci Metropolità 100 milions d'euros fins al 2026. D'aquests 100 milions d'euros, nosaltres calculem que aproximadament uns 50 milions d'euros, que ja està molt avançat, se n'aniran al CMH4. És a dir, amb això que fem d'administració actuant. I això suposarà una inversió de 80-90 milions d'euros al CMH4. Però els 100 milions segurament ens anirem a una inversió de 170 milions d'euros, una cosa així, aproximadament. Quines subvencions tenen? Aquestes subvencions, el bo que tenen és que, o el bo, o el condicionant que tenen és que sí o sí has de fer eficiència energètica. Si no fas eficiència energètica, la subvenció és zero. Llavors el que diuen, si tu fas una eficiència energètica entre el 30 i el 45%, tens una subvenció del 40%. Entre el 45 i el 60, un 65%. I més del 60 d'eficiència energètica, una subvenció del 80%. Una subvenció del 80% és una passada. És una passada. Què passa? Que arribar al 80% no és fàcil en tots els edificis. I a més implica, a vegades, entrar a dintre de casa. És a dir, tocar instal·lacions privatives. Nosaltres amb CMH4 sí que teníem clar que com a administració actuant no es podien posar a dintre de casa, perquè hagués sigut un festival gestionar fins i tot l'obra.
Llavors ella van dir, nosaltres dintre de casa no entrarem. Si algú s'ho vol fer, hi ha uns ajuts específics, però s'ho fa ella. Nosaltres ens quedem només amb els elements comuns. Per tant, arribar al 60%, de moment no tenim cap cas. Però la majoria estan en la subvenció del 65%. A més, hi ha la subvenció individual, aquella que us he dit, que és la diferència entre el 65 i el 100, que el veí que compleixi unes condicions econòmiques la pot demanar. Com financem aquestes obres? Perquè aquesta era una mica la problemàtica. Aviam, com un ajuntament o com un consorci es posa a fer unes obres que finançarà a X anys? Doncs clar, si les finança a X anys vol dir que ha d'avançar els diners. Això vol dir que l'ajuntament ha de posar una de diners, o a l'àrea metropolitana, o al consorci, que el consorci no té diners, no té ingressos, només té transferències. Llavors, alguna administració que tingui ingressos d'impostos ha de fer una transferència al consorci per poder finançar això. Com es va fer això? Al final, el que es va fer és buscar finançament extern, crèdit. I el que vam fer va ser dues coses. Una, la primera, anar al BEI, al Banc Europeu d'Inversions, i van dir, nosaltres tenim un programa, que és el de CMH4, que calculem que farem 100 milions. Gastarem 100 milions. D'aquests 100 milions, calculem que un 50% ens el finançaran subvencions. Subvencions que no sabem d'on vindran encara, en aquell moment que no ho sabíem. Vindran d'aquí, vindran d'allà, si cal algú posarà extra la Generalitat, o el Ministeri, o l'àrea. Ja veurem d'on ho busquem. Però un 50% ens ho finançaran privats. Què passa? Que aquests privats no ens donaran, no ens avançaran els diners. I una de les condicions que hem posat perquè els privats no se'ns aixequin amb revolta, no començarem a cobrar quotes fins que hagin acabat les obres. Perquè si no, si ja estiguessin cobrant quotes i abans no comencen les obres, entre els contractes, licitacions i tot, passaria un any i mig. I això els propietaris, jo aquí estic pagant i no has començat. Hem dit, bueno, doncs començaràs a pagar quan acabin les obres i tindràs 10 anys per pagar. Llavors hem dit, però clar, aquí tenim un gap de tresoreria brutal. Doncs aquest gap ens l'aporta el BEI, que ens dona un crèdit de 50 milions d'euros a 20 anys. Per tant, això ens aporta el finançament per poder acometre, diguem-ne, aquestes obres. Per una part, amb les subvencions, que com les subvencions les gestionem nosaltres i tenim els diners, els tenim de saque, ja, els diners. I per l'altra banda, amb el que ens aportaran els privats, tenim de saque els diners amb el crèdit BEI. Per tant, ja la viabilitat econòmica de l'operació la tenim tancada. Com estem amb aquestes ACRs? Doncs hem declarat les 4 que us he dit i ara mateix què tenim? Sectors iniciats en tenim 25, n'hi ha molts més de sectors, però clar, 25 que suposen 4.372 habitatges. Jo aposto que el 26 d'aquests n'haurem fet 2.500-3.000, que no està nada mal, no està nada mal. En aquests moments d'aquests 2.000 ja tenen l'avantprojecte aprovat per les comunitats, el qual és molt, moltíssim. I d'aquests 2.000, 1.000 ja tenen el projecte aprovat per les comunitats. Per tant, diguem-ne, estem en un estadi bastant avançat. Ens ha costat molt arribar aquí, perquè, com us deia, és un procés molt burocràtic, molt lent. També, diguem-ne, som els primers que estem obrint aquest camí. Fins ara ningú més, ni a Espanya ni a Catalunya ho està fent. Estan fent sistemes d'àrees de conservació, convenis, altres coses. L'instrument full urbanístic que estem fent nosaltres som els únics que estem fent. Barcelona també és cert que està començant a entrar per en aquesta via, però jo crec que anem un pas endavant de Barcelona. Per tant, diguem-ne, som els que anem trencant el gel. Trencar el gel vol dir que ens arrem bufetades per tot arreu. Perquè vas descobrint el camí, tu tens un planejament i una fulla de ruta perfecta, i et van sortint problemes. Doncs et surt un registrador que diu, això no estic d'acord. O et surt un col·legi professional que diu, ui, per aquí no estem d'acord, ens hi posarem en contra. O alguna cosa que no havies pensat, surt una ordre que te lo revienta todo. I dius, bueno, clar, anem a obrir. Però els que vinguin darrere ja ho tindran més fàcil. I quan nosaltres haguem fet els primers, doncs la resta seguirem tenint molta feina, però ja la tindrem molt, molt més marcada. Quines són les fases d'actuació? Que és el que us he estat explicant tot abans. Primer, què és el que fem? El servei d'informació i mediació, que és el que informa i obté dades. Segon, quan aquest ja, diguem-ne, ha atrinxat una mica el terreny i l'ha preparat, entra a l'equip tècnic. L'equip tècnic fa tot el que us he dit abans, les ITES, etc. I redacta els avantprojectes i els projectes que les comunitats aproven. Quan tenim això, penseu que això hi ha un equip, hi ha dos equips, un equip d'arquitectes i un equip d'aparelladors per sector. Nosaltres a l'acord marc vam seleccionar 20 equips.
20 equips d'arquitectes, 20 equips d'aparelladors. Ja ens hem acabat els diners del primer acord marc, ara estem anant per un segon acord marc per uns altres 20 equips d'arquitectes i uns altres 20 d'aparelladors. Llavors, el que sí que fem és a cada sector adjudiquem un únic equip d'arquitectes i un únic equip d'aparelladors, que és quan tenen tot el sector tancat, és quan nosaltres entrem i fem l'àrea de rehabilitació edificatòria i reparcel·lació econòmica. Quan tenim la reparcel·lació aprovada, licitem les obres. Això ens pot portar entre que ens pot portar 6 mesos des de que licitem fins que executem o iniciem les obres, 6 mesos. Des de la delimitació de l'àrea fins que inicien obres, calculem que poden ser entre 9 i 12 mesos. Tenim en compte que cada aprovació és un mes i mig de notificacions, una inicial, una definitiva, una inicial i una definitiva, és a dir, àrea d'habitació, reparcel·lació, més la licitació. Per tant, des de que els tècnics ens tanquen els projectes aprovats a la comunitat, fins que les comunitats inicien obres, pot passar quasi al voltant d'un any. Segurament no arribarem a un any, però és un any. Per això dic que és molt burocràtic, és lent, però és un elefant, no el pares. És a dir, tot el que té de lent, alhora és que no el pares, una vegada arrencat ja no el pares. El sistema alternatiu és el de convenis, i que sigui la comunitat la que liciti, la que contracti, la que ho faci tot. Però llavors entra la conflictivitat individual entre comunitats que us explicava, que això es converteix en una guerra, sobretot si parlem d'àmbits vulnerables. Jo he anat a veure, per exemple, experiències d'altres llocs que diuen, no, això és un àmbit vulnerable i tal, i quan vas anar allà i dius, però àmbit vulnerable? Diu, vine al barri Fondo, o vine, jo què sé, a la Salut, o vés a segons quins llocs que tenim, o a la Florida, i t'explicaré el que és un barri vulnerable, però això per nosaltres és Pedralbes. Però clar, hi ha altres comunitats que tenen altres dinàmiques socials. Bueno, estic parlant de País Basc i la comunitat foral de Navarra, que estan fent coses xulíssimes. Però clar, diuen, no, tinc un barri vulnerable aquí, dius, puh, barri vulnerable, este per nosaltres és un CMH1, és a dir, este és el que va solo. Llavors, clar, però per això dic, és molt lent, però en canvi allò ja no el pares. I els veïns, diguem-ne, estan més tranquils. Segur que quan entrem a fer les obres tindrem uns pollastres immensos, però això els tindrem igual. I més que com que estarem arrencant moltes obres perquè se'ns ha anat acumulant tot, perquè a part, no sé, que estigueu gestionant fons europeus, no sé si us sona la paraula COFI, que és un aplicatiu infernal, que no ens ha permès licitar res des del mes de gener, perquè no el tenen en marxa. Per tant, ens han parat, ja portem 10 mesos parats. Ens han dit que sembla ser que en 15 dies el desbloquegen. Però clar, això ha fet que se'ns hagin anat acumulant moltes coses. Vol dir que en determinades poblacions que pensàvem arrencar 2 sectors o un sector cada mes, doncs n'haurem d'arrencar 4 de cop. Clar, moltes obres en un barri concentrades. Bueno, doncs en sortiran altres problemes que haurem d'anar gestionant. I finalment venen la fase de cobrament de quotes. El que sí que hem fet amb el cobrament de quotes, a part dels anys, és mantindre una línia oberta, perquè el cobrament de quotes el problema és la morositat, perquè ens afecta com a administració amb la part econòmica. Llavors el que no volem tindre és morositat, però sabem que existeix. D'alguna cosa semblant que es va fer, parlaven d'un 6-7% de morositat. Aquesta morositat sobretot se't concentra en els 2-3 primers anys. Llavors hem dit, clar, això pot ser un problema de tresoreria, per a veure com l'assumim. El que hem fet és mantenir aquest ajut del 100%, hi hagin els fons europeus o si no ho farem amb fons propis, mantenir durant tota la vida el cobrament de quotes. De tal forma que si hi ha un veí, els veïns, entre que aprovem la reparcel·lació i acaben les obres, que això pot ser des que s'aprova la reparcel·lació fins que s'acaben les obres, poden ser doncs, 2 anys, pràcticament. Tenen 2 anys per decidir com paguen. I nosaltres hem decidit que les persones jurídiques una sola quota, són bancs. Amb aquests només faltaria que els facilitessin finançament. Aquests pagaran una sola quota. Tardaran en pagar-nos la primera quota 6 mesos, però la pagaran. I a més estaran encantats. I les persones físiques són les que poden accedir al finançament. I després el que hem dit és, les persones físiques o fins i tot els propietaris de locals comercials, perquè aquí tenim locals comercials inactius, molts, perquè no hi ha activitat. No, al principi no ho pensàvem fer, però al final hem dit que entrin també. Aquests, durant tota la vida de la gestió de la quota, poden vindre i dir
se m'ha anat el negoci en hores, m'he anat a l'atur, he tingut un problema i m'he quedat, diguem-ne, sense capacitat econòmica, no puc pagar les quotes. Nosaltres, doncs, tota la vida que hagi de pagar les quotes, diem, pots acollir-te al 100% de subvenció, per el que et quedi per pagar. O pots, això a nivell de gestió serà un festival, però també, si tu havies dit que triaves pagar en 3 anys, pots passar i dir, doncs pagaré en 7, perquè no vull anul·lar el 100%, perquè al final és una càrrega que no me la vull imposar, però jo en 7 anys, si em baixes la quota, jo ho puc pagar, doncs bueno, doncs a 7 anys. Si ve després dient que tampoc pot, doncs poc o més, o si no, al 100%. Per tant, això, evitar, diguem-ne, neguit amb els propietaris i neguit nostre per la part econòmica. Llavors, això és el que ens permetrà. Als propietaris no els hi cobrem interessos. No els hi cobrem interessos, als propietaris. Els interessos els paga l'àrea. Per tant, diguem-ne, per neix és un avantatge més. L'àrea metropolitana. O sigui, els interessos, això ens financem amb el vell. I el vell el que fa és dir, jo cobro un interès de mercat, una miqueta menys de mercat. I l'àrea metropolitana és el que em diu, home, aquí no volem guanyar diners, tampoc, perquè l'interès és més baix i l'interès que hauríem de cobrar amb les quotes seria més alt. Nosaltres tampoc volem guanyar diners amb això. Per tant, escolta'm, tu assumeix els interessos, nosaltres els interessos no els repercutim als veïns. I un instrument que m'he deixat abans de finançament, que ho he apuntat però no ho he dit. A més del vell, a més de les subvencions, tenim una subvenció. Quan ens van donar el crèdit del vell, podíem accedir a una subvenció d'un programa Helena, que es diu, que és un programa de la Unió Europea que et finança determinades accions innovadores. Nosaltres ens van donar 1,5 milió de 1,6 milió, em sembla, de l'Helena, que l'utilitzem per pagar tots els projectes. És a dir, que els veïns no els costi diners als projectes. Bé, els veïns això de pagar el projecte, bueno, al final ho entendríem, però dius, per què discutir si ho podem tindre aquest finançament? Exacte, això als veïns els costa zero. Zero. Ho paguem nosaltres. Ens subvenciona a la Unió Europea com un projecte innovador. I crec que anem molt tard de temps ja, però allà, això són accions de comunicació. És a dir, tot això s'han de fer moltes accions de comunicació, has d'estar molt amb els veïns. I jo el que us diria és preguntes, perquè jo m'he pegat un rotllo aquí, però suposo que si hi ha preguntes o alguna cosa que no hagi explicat, no hagi quedat clar. Amb l'àrea de conservació no, eh? És a dir, les notificacions només... No l'escriviu en la registra la declaració de l'àrea? Aviam, he dit 3 passos. Àrea de conservació, àrea de rehabilitació edificatòria i reparcel·lació. L'àrea de conservació no la inscrivim amb el registre, ni la notifiquem individualment. Fem la publicitat que ens marca la normativa. L'àrea de rehabilitació edificatòria, sí, i la reparcel·lació també. I amb aquestes dues últimes, amb notificació individual. La primera no, la primera és senzilla, diguem-ne. Després se complica. La primera pràcticament equiparable. A veure, amb els registradors ens diuen, és com un planejament, que no s'inscriu. I després jo tenia una pregunta, quan feu la subvenció del 100% als veïns, quines càrregues té cap a aquest país? Aquest veí del 100% inscrivim una nota, tenim el conveni, que us he dit abans, amb el col·legi de registradors, que el que fem és inscriure una nota marginal a la finca. I el registrador, d'acord amb el que hem pactat amb els col·legis, quan es produeix la transmissió, ens informa. La nota marginal, perquè si no ens n'anàvem a una notació preventiva. La notació preventiva té una duració màxima de 7 anys i no ens servia per res. Llavors vam anar a una nota marginal. Té certes debilitats. Però per una altra banda, quan tu vens un habitatge, si és per transmissió mortis causa, mira, els hereus no diran res. Però quan la vas a vendre, el comprador el que sí que fa en última instància és demanar una nota simple i li sortirà nota marginal per afectació de 7.000 euros. Sí, aquest comprador dirà, i el banc si vols fer una hipoteca, esto me lo liquides. Per tant, és a dir, aquí en lloc d'anar a buscar la seguretat jurídica 100%, el correcte jurídicament, que seria la notació preventiva, però que té una durada molt limitada i això té una vida molt més llarga, el que hem anat a buscar és dir, bueno, busquem l'eficiència, no?
que és que al final això caurà pel seu propi pes. I aquesta nota marginal té una duració de 99 anys, em sembla que van posar. Ni que en 99 anys algú se muere o se lo vende seguro. Sí, sí. Això ho assumeix el Consorci, eh? Ho assumeix el Consorci, el Consorci, entre altres coses, dona subvencions. Doncs una part de les subvencions que rebem de transferències de l'Estat, de la Generalitat, l'apliquem amb això. Per tant, són de transferències que ens venen finalistes per donar aquests diners ja. Posarà? Sí, quan tu, bueno, sí, sí, clar, quan tu fas, però això fa que quan tu tens l'ITE, el ITE també et revaloritza. Sí, sí, clar. Home, tampoc pujarà un disbarat, eh? Un disbarat no pujarà, però sí, sí. Però ja és bo que se senti orgullós de dir, ostres, que el meu edifici... Hi ha estudis que demostren que aquest tipus de rehabilitació revaloritzen bastant, eh, els edificis, més enllà del que has invertit, bastant més enllà del que has invertit. Per tant, té una lògica, sí, sí. Doncs, no ho sé, si us sembla, ho deixeu aquí. En tot cas, teniu tota la informació a la nostra web, que podeu veure tots els documents, i si no, doncs estic a la vostra disposició per qualsevol altra cosa. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies.